Passem ara al quart punt de l'ordre del dia, que és la intervenció en el ple de la síndica d'Aran. D'acord amb l'article 201.2 del reglament, la Mesa i la Junta de Portaveus del Parlament va acordar la compareixença de la síndica d'Aran per debatre sobre la situació d'Aran i el desenvolupament del seu autogovern. En nom d'era cambra, me plaç de saludar els membres del Consell General d'Aran et de son gabinet que us acompanyen. Dongui era paraula a la síndica Aran, senyora Maria Vergés Pérez. Gràcies, presidenta. Bon dia, il·lustres diputats i diputades, membres del Govern de la Generalitat, delegat, secretari, magnífics consellers i magnífiques conselleres del Consell General d'Aran. Me permetran també que saluda les persones que seguissin aquesta compareixença a través de Lleida Televisió, Catalunya Ràdio i Canal 324. Avui és un dia important en Val d'Aran. Com vostès saben, el mandat de la Llei de Règim Especial explicita que almenys un cop Aran s'ha de celebrar un debat en Parlament de Catalunya sobre la situació d'Aran i del seu autogovern. Els passats 3 anys, el primer en els que hagués mandat a compliment d'ençà de l'aprovació de la modificació de la llei en 2015, aquesta compareixença s'havia a terme en la Comissió d'Afers Institucionals. Tot un avui, per primer viatge, la síndica d'Aran l'havia a terme en ple del Parlament. Un fet històric i transcendent que és un pas més en long i intens treball de consolidació i reconeixement de l'autogovern aranès, i que vull agrair especialment la implicació de la presidenta R i de la mesa, a tal com a dels grups parlamentaris que han ballat el seu suport en tant que sigui possible. Quauquarren que demoram que pugui deixar afiançar-se esdevé una normal realitat que damb la reforma del reglament d'aquesta cambra se repetisca, a tal com ha dit la llei, almenys un viatge cada any, i que aquesta compareixença esdevengui l'inici d'un verdader debat sobre la situació d'Aran i del seu autogovern i permeti que els grups parlamentaris d'aquesta cambra s'impliquen també en el futur de la nostra terra. Avui, doncs, les presentaré els principals reptes, debilitats i fortaleses de l'autonomia política aranesa. El 3 de novembre de 2022 hem a terme la darrera compareixença en aquesta cambra de la legislatura 2019-2023. Un mes i dempús, l'actual govern d'Aran recebé la confiança majoritària de la ciutadania aranesa. I per aquerò que avui sou ací, deuen som també en complir el mandat que els aranesi i araneses m'han encomanat, la defensa dels seus drets. Un manament que exercisqui com a un deure no sonque legal, sinó també moral. Què sap el peix de l'aigua en la que nada tota la vida? Se demanava Albert Einstein. I jo les demano, diputats i diputades, què és això que saben vostès sobre Aran? Me permetran que me prena la llicència d'interpel·lar-les directament amb aquesta clara i senzilla pregunta, per a que cregui que és indispensable abonir la terra en la que s'ha de semiar que la collita sigui abundiua. Perquè un dels objectius d'aquesta compareixença és també de superar els prejudicis i clichés que enturen a Val d'Aran i que els diputats i diputades d'aquesta cambra és que també són el debat sobre l'autogovern aranès. Aquest autogovern ha de ser a base en la defensa dels drets històrics i de la identitat, en una identitat pròpia i també inclusiva, i en la gestió de la proximitat estant. 3 conceptes fonamentals que hi de besoin assimilar en ta comprendre tota la resta. Tot un, l'autonomia política són que pren el son sentit màxim s'esdeven era clau en ta millorar la vida de la ciutadania, en tot garantir que les persones siguin la prioritat de l'acció política. I aquí ho radica precisament la voluntat d'este dels aranesos salvada al llarg de segles i que avui seguim defendent i reivindicant. I per aquerò que avui no m'escoltaran parlar sonque dels arraics, sinó també des ales que Val d'Aran ha de besoin en ta este. Arraics i ales són en ta nosati un binomi indissociable. El balanç d'aquest any d'ençà de la meva darrera compareixença per això que el desenvolupament institucional d'Aran ha informat per llums i ombres que ne condicionen sense dubte la seva afirmació.
Un d'espaci més destacat i d'aguest 2023 en desplegament de l'autogovern aranès arribaue er 1 de gener, quan el Conselh Generau d'Aran assumia la competència integral de la gestió des emergències e la protecció civila en encastre de la prevenció, el escandiment de huecs e els rescats de muntanya. Una hita històrica que ha permetut, entre d'altres qüestions, que se signés el primer conveni laboral de la història dels pompiers d'Aran, que, de l'art d'este important pas en millores socials, ha ballat seguretat laboral jurídica, tant als pompiers laborals com també als pompiers voluntaris. S'ha implementat la sala de control de Joan Canalies, que ha suposat un important pas endavant en la planificació i coordinació de les respostes d'emergències. Se treballa també en la licitació integral de la gestió de l'heliport, en què la Val d'Aran pugui comptar de manera definitiva amb un helicòpter de rescat els professionals de manera fixa en territori, després de nombroses dificultats de poder emplegar els mitjans aeris dels bombers de la Generalitat. S'ha desenvolupat un pioner pla estratègic de la gestió sostenible de GUEC, que darà resposta als nous escenaris de canvi climàtic i escalada en les generacions d'incendis, entre d'altres força accions, tas que comptam amb el grup d'actuacions forestals dels bombers de la Generalitat que ens ballen el son suport. La gestió directa de pompiers d'emergències per part del Conselh Generau d'Aran permet aplicar una tipologia de model única, integral i transversal, adaptada als besoins i problemàtiques reals del nostre territori, especialitzada en airaus com els rescats de muntanya, l'activitat en medi natural o la gestió de cremes controlades, i que doni resposta immediata a les emergències en la Val d'Aran. Finalment, que actualment en Catalunya existisquen 3 cossos de pompiers: el cos de bombers de Barcelona, el cos de bombers de la Generalitat i el cos de pompiers d'Aran del Conselh Generau d'Aran. En tot demostrar-se que aquest és un model no sonque innovador, sinó eficient. Tot com a les diria, tota llum a través de la seva ombra i aquesta no és una excepció. El desplegament de traspàs demora encara incomplet. Els recursos no són actualitzats i la coordinació entre el Departament d'Interior i el Conselh Generau d'Aran és encara per establir. Una coordinació i un treball que volem amiar a terme des de la lleialtat i respecte institucional que ambdós governs meritam, perquè en una qüestió tan important com és la protecció de la vida de les persones, hem de besoin de trobar les fórmules en què la ciutadania aranesa no esdevengui una ciutadania de dusau classe, a l'hora d'haver en la seva mà uns servicis públics de qualitat, un tracte de segona que pot també ser extrapolable als professionals d'aquests airaus. De tot això podem demorar parlant i artenye els acords de besoin amb el conseller d'Interior en les properes setmanes, però que no se podrà comprendre que, com ha passat tot soent al llarg d'aquests 30 anys d'autogovern, un viatge se mos traspassa i una competència se mos deixa a la nostra sort de desenvolupada. Pendent aquest mes també han estat nombrosos els contactes mantinguts amb diferents consellers i conselleres del Govern de la Generalitat en abordar qüestions com l'actualització del traspàs en matèria de turisme, que demora sense actualitzar de 1997 ençà, que ja més d'un any sol·licitarem activar la comissió trametuda al dia d'aquesta competència, sense que a dia d'avui hagin pogut començar a treballar. En aquest mateix sens, el passat mes de gener, hem arribat a l'Alavetz, conseller de Territori, la demanda del Conselh Generau d'Aran de constituir una taula bilateral en abordar la greu problemàtica d'accés a un habitatge digne que viurem en Aran. En aquesta demanda sol·licitàvem també d'obrir la negociació entre l'ampliació de les competències de la màxima institució aranesa en AGESAE, en tot desenvolupar l'article 60 de la Llei de Règim Especial d'Aran, a dia d'avui sense desplegar. I una demanda per a que avui encara no hem hagut resposta. La dramàtica situació que vivim premu de la manca de vivenda assequible en el nostre país és coneguda per tothom. La proliferació d'habitatges d'usatge turístic i la manca de promoció d'habitatge social són causes de rasurs que han provocat aquest escenari. No és cert que el Conselh Generau d'Aran no hagi recursos de besoin. Actualment recebem 14.000 euros en polítiques d'habitatge. L'encastre competencial de besoin és encara més difícil la solució. Una solució que implica a la pròpia Generalitat, més també a la resta d'administracions. Premu d'acrò, a primers d'enguany, el govern aranès impulsava el Plan de Vivenda d'Aran, a massa de la majoritat d'ajuntaments aranesi. Tot un soleti no mungesseram. La prepausa de decret llei sobre la regulació dels habitatges turístics que aquesta cambra haurà de debatre és un primer pas, més no pot ser únic. El govern d'Aran ha clar, apostam per un desenvolupament territorial amb una visió global que assegura els besoins del present sense comprometre els de les futures generacions. Per a d'acrò, desenvolupant polítiques i projectes que ens ajuden a adaptar-nos al canvi climàtic, en tot treballar en la transició energètica amb la gestió dels nostres boscos. L'aposta per les energies renovables a través de l'impuls de la innovació gràcies als acords de suport del govern de l'Estat.
que vos retie eth talent joent que marche e ja no torne, perdent atau un capital human imprescindible ta futur. Per aquerò també seguim apostant per aliances estratègiques en matèria de salut i emergències, amb centres autant de Catalunya com de França, ta garantir-nos sense esforç que la ciutadania aranesa hagi accés a servicis públics, perquè aquí se trape en força ocasions la diferència entre la vida i la mort. Treballem també en diversificar la nostra economia a través del Plan de Sostenibilitat Turística, que ha com a objectiu convertir a Val d'Aran en una destinació verda i sostenible. De convertir-nos en un territori més resilient i adaptat a reptes de present i de futur, a través del suport a la ramaderia i de l'impuls a l'agroalimentació, a la innovació i del suport als emprenedors. I per això també volem que la Val d'Aran esdevengui reserva de la biosfera de la UNESCO, una candidatura que ja ha passat el primer tràmit i se trape ja en París, en tant està valorada pel Consell Internacional de Coordinació del Programa Susome de Biosfera. Més no mos arturem ací. Elles setmanes la Comissió Bilateral Generalitat-Consell dau llum verda a l'inici dels treballs de traspàs en matèria d'esports. Un traspàs que en més de 30 anys no s'ha desenvolupat jamès, tot este hagués de l'esport un encastre d'una gran importància en Aran. Demoram que aquests treballs s'activen de manera immediata i que al llarg de 2024 pugui esdevenir una realitat, però que hagués un àmbit d'un gran potencial social i econòmic. Per això treballem ja d'un temps ençà en Aran acull un centre especialitzat en esports de neu i muntanya, un projecte que compta amb el suport i col·laboracions de les federacions espanyola i catalana, que ja ha estat presentat al Consejo Superior de Deportes i que demoram que al llarg d'aquesta negociació s'hi pugui eixir també la Generalitat de Catalunya. Aquests són, diputats i diputades, quauqui dels exemples de la voluntat del govern d'Aran d'avançar en el nostre país, més els instruments de més que comptam són encara força escassi. Els instruments que han de besoin reforçar-se amb recursos o, més també, amb la voluntat política i la lleialtat i el respecte institucional. Per tot això, el govern d'Aran és també força pendent de l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat de 2024. Els pressupostos que han també d'abordar l'enorme greuge comparatiu amb la resta de territoris de Catalunya respecte a la inversió de la Generalitat en Aran els darrers 30 anys. Segons el darrer estudi de la Cambra de Comerç de Lleida, elaborat a comptar les donades del Departament d'Economia i Hisenda, la inversió executada per la Generalitat en Val d'Aran entre 2001 i 2020 ha estat de 2% sobre el total invertit en les comarques de Lleida. I si això concretam en pressupost de 2022, la inversió real en Aran s'ha plaçat en 1% del total de la demarcació. Comprendran, doncs, que el nostre interès en que el pressupost de 2024 revertisca ja d'un viatge en Tatut i en acrò treballam amb dos governs, aquesta situació d'infrainversió que és de tot inexplicable. Els pressupostos, com dic, han de contemplar les inversions en un centre cultural i la inversió acordada en la remodelació de l'Hospital Val d'Aran, que ha complit ja 40 anys de vida, és sense dubte una de les inversions més reclamades i que tot té constar en pressupost de 2023 no s'ha materialitzat i era de la millora de la carretera C28 entre Viella i Baqueira, protagonista cada tensada d'hivern de col·lapses per a moderar alta afluència de gent, que hi també un risc entre la seguretat de les persones. Sabem que la voluntat del govern és treballar-hi. Més enllà d'això que han d'este recurs de 2024, el govern d'Aran vol atènyer que la màxima institució aranesa hagi, ara fin, un sistema de finançament propi i que els recursos destinats al Consell General d'Aran deixen de dependre de convenis i acords puntuals a viatges in extremis que no ens en dinamitar el concepte d'autogovern i autonomia. I la qüestió de finançament ha estat clau en el govern aranès. Aran ha comptat amb 3 acords de finançament diferenciats al llarg d'aquests anys. Dos primers similars entre ells que seguien una lògica sus el criteri de dotar a Val d'Aran, més enllà de la gestió de junts finalistes per competències traspassades, d'en partides que preveien una compensació per a manca d'inversions no previstes en el traspassi i que mantenguien Aran en una precarietat notòria per so que és inversions. D'aquest acord en demoraren pendents d'executar a tour de 6 milions d'euros que no han arribat a este traspassat i al Consell General d'Aran a despieig de la insistència dels diversos governs aranesi. Entre 2011 i 2019 no hi ha hagut acord de finançament per a una decisió unilateral de la Generalitat, temps pendent que escassament s'ha disposat de recursos destinats a servicis bàsics. El darrer i actual acord, signat en març de 2019, d'amb una validesa de 4 anys, ens ha dotat d'un junts incondicionat que ha creixut en base als avanços pressupostaris de la Generalitat. Ha estat un primer pas. Aquest acord finalitzau enguany, més el govern d'Aran ha demanat la seva pròrroga pendent un any en poder treballar, com digui, en cada sistema de finançament d'Aran, que balla estabilitat i garantisca de manera efectiva la capacitat d'autogovern de la Val d'Aran, a temps que curbís les despeses de funcionament i l'exercici de les competències transferides.
El passat mes d'octubre, el diari El País publicava una entrevista a la consellera d'Economia i Hisenda de la Generalitat en la que demanada sujet era negociació del sistema de finançament autonòmic expressava, e citi textualment, no participarem en una qüestió cosmètica que mos plaça en mateix lloc on hem estat les darreres 4 dècades. Hi ha d'haver una correcció bilateral dels agravis específics. Unes declaracions que ben segur podria haver qualsevol dels síndics i síndiques d'Aran des darrere 30 anys respecte del nostre territori. I de açò no vull que s'interpreti com una càrrega de junts contra l'actual govern de la Generalitat. No s'ho així t'ha interpel·lat govern. Valoram la voluntat del govern català en avançar. Més aquesta situació no hi anava, ben de lluny, i segurament el Consell General d'Aran hauria d'haver estat més combatiu en passat de defendre els interessos dels aranesos. Tot un no que pugui dir que hem davant d'una oportunitat històrica que amb la creació del model de finançament d'Aran pot barrar dècades de greuges de dar compliment d'un viatge a la disposició addicional 5a de la Llei de Règim Especial. Un model que volem que no sigui basat en recebre els recursos, sinó que el Consell General d'Aran vol ser corresponsable en aquest pretzet i volem acomplir, crec que mandat també l'article 92, sobre la participació en els tributs de la Generalitat i de d'altres administracions. Certament, el finançament és un dels elements claus en entretènyer les quotes de desenvolupament institucional i autonomia política que volem en Aran. Tot un, no tot, és qüestió de recursos econòmics, o almenys no de tot. I és que responen a la voluntat política de resoler-les, aret de reconèixer araute la capacitat i maduresa política de Besuny en exercir la seva legítima autonomia i decidir sus aquells aès que li afecten de manera directa i sus aquells que són la pedra angular de la seva identitat. I parli de la llengua, de la nostra llengua pròpia, de l'aranès, que és també llengua oficial de Catalunya. I aquest no és, com saben, el primer viatge que me n'entenen parlar i que me l'entenen parlar. Més o que voleria que sigui el darrer. No tornaré a estendre-me en els partíceps del drama que viuem. Mos morim, saben. I no hi m'encert també que tant aquesta cramba com la pròpia Comissió Bilateral del Consell General d'Aran i la Generalitat de Catalunya han aprovat dictàmens, lleis i acords d'ajudar a pal·liar la situació. I ajuda que passa, evidentment, per recursos, més també per complicitats. Sus el recursi, la Comissió Bilateral de G de 2023 acordava que pendent aquests anys se barrés l'actualització del traspàs en matèria de política lingüística, en dotar el Consell General d'Aran dels junts econòmics de Besuny d'afrontar la situació. Pendent aquest 2023 hem recebut 200.000 euros d'aquesta qüestió, en tot passar de 100.000 als 300.000 actuals. I a dia d'avui hem ara demora de conèixer quina serà la dotació final, que hem d'obertir a que sigui progressiva. Dempuix heu presentat negre sus blanc els besuns objectius que l'aranès ha en aquests moments. 1.480.000 euros Aran. Demoram, doncs, a conèixer quin ha d'estar el nostre destí en aquesta qüestió. I de cor les insistisqui que demori que aquest no torni a estar un punt a tractar en la compareixença de 2024. Com a digui, hi ha d'altres qüestions que poden haver de més recursos i o de més voluntats. I per això que hem d'arribar a la nostra preocupació i desconcert per l'actitud de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals respecte a la Val d'Aran. Dempuix d'haver exposat el besony d'incrementar el volum de material audiovisual en la nostra llengua i de demorar el barrament del plan estratègic i del contracte programa, passat el temps, que sabem i que s'han metut en marxa iniciatives sobre l'aranès que no han hagut l'eu impacte en el nostre territori i sense que el Consell General hagi pogut opinar al respecte. A aquesta qüestió segueix també la situació en què s'atrapen les delegacions de TV3 de Catalunya Ràdio en Aran, que són mancades de personal i tas que l'aranès no se contemple com a requisit a l'hora de la convocatòria de les places. Resulta evident que la millora des donades de l'emplec de l'aranès és un dels reptes en majúscules que ens enfrontam. Els mitjans de comunicació públics haurien d'estar actius i proactius en aquesta qüestió. Avui, la corporació ha hagut un gest d'Amaran retransmetent aquesta compareixença en directe en desconnexió per ràdio en Canal 324 de tot Catalunya. Un gest que valoram i que demoram que sigui el primer pas d'arribar a compliment dels compromisos adquirits. Hi ha abans que també a valoram i també la cobertura per fin de la plaça LIC en Aran per part del Departament d'Educació dempuix de força temps sense cobrir. Més me van a permetre que vagi més enllà. L'aranès ha d'estar també present en aquesta cramba. No sonque com a un exercici de normalitat democràtica, sinó també de garantir l'emplec de la tresau llengua oficial en Catalunya en Parlament, perquè l'aranès, com a digui, és també llengua de Catalunya i perquè aquesta cambra representa també a tots els aranesos i araneses.
En 1980, deuant des primeres eleccions al Parlament de Catalunya, el Consell Generau Provisionau, un eixut dels treballs de l'Associació Besiau Estersús en el primer compassi de la democràcia de la recuperació de l'autonomia aranesa, presentau un manifest que diria çò que seguís. El Consell Generau Provisionau de la Val d'Aran convida a tots els aranesi, entà que, seguint el dictat de la seva consciència política, participen en les eleccions del Parlament de Catalunya, com una prova més de germanor i confiança entre els pobles català i aranès. Perquè ha de quedar ben clar que, sigui quin sigui el resultat d'aquestes eleccions, els nostres drets de poble hauran d'estar respectats i potenciats pel futur govern de Catalunya i pel Parlament català, garantint totalment aquests principis bàsics, dels quals ne destaqui qualcun. 1. La llengua aranesa haurà en la Val d'Aran el mateix tractament drets de miells que hagi el català en Catalunya. 2. La creació d'una comissió paritària en elaborar l'Estatut de futur règim especial d'Aran, on se contempla la formació i el reconeixement del Consell General d'Aran. 3. La Val d'Aran serà dotada d'una representació de plen dret directe en Parlament de Catalunya i en Govern de la Generalitat. 43 anys d'empús, les reclamacions dels aranesos no han hagut, diguem a Catau, massa acceptació. Més encara si tinguem en compte que haurem de passar drets longuians en que arribés la llei de règim especial de 1990. A Taudun, com les diria, recuperam aquesta reivindicació històrica i volem que la Val d'Aran conde d'un diputat o diputada electe en aquesta cambra. Sabi que això implica el sistema electoral català. Més dilleu i que ho carreguen impossible? Dilleu no ha arribat a l'hora que Catalunya sigui valenta també en aquest sens? Que la Val d'Aran hagi representació directa en aquesta cambra no és una qüestió de presència de l'únic territori dotat de singularitat històrica, institucional, política, lingüística i cultural de Catalunya, que ja seria la raó de pes, sinó que, com a digui, seria la garantia que la tercera llengua oficial en Catalunya sigui també una llengua viva en son Parlament. Són 6.000. A tau titulaue Ernest Lluch, l'estimat i admirat Ernest Lluch, un article dedicat als aranesos i publicat en diari El País en 1995. Amb aquest títol limitau a que era coneguda campanya de la Generalitat Som 6 milions. Sigui que un article valent, com a Eret, en què definia els drets d'Aran i de la nostra llengua. Lluch diria: «Todo pueblo tiene que tener tornasoles, como en los infantiles juegos de química, para comprobar su capacidad de respeto a los demás. Se debe utilizar un reactivo para reconocer los ácidos al transformar el azul violáceo en rojo. El resultado es que Cataluña ha sido más ácida para el Arán que España para Cataluña. Son tan pocos, me dice un amigo, lo que es cierto y absolutamente conocido, sobre todo por los propios araneses». No en vano, mientras se producía aquel retraso de casi una docena de años en la aprobación de la ley, algunos araneses de buen humor, me dicen, estamparon en unas camisetas la constatación de que son 6.000. Aunque fueran 600, porque los derechos individuales son importantes ya desde la primera persona. Y acababa diciendo: «No he querido hablar solamente de la Val d'Aran y de sus derechos, sino utilizarlos como un papel de tornasol que midiera nuestro grado de acidez ante los otros. Podría ser que la guía del respeto de los derechos nacionales individuales sea mejor guía que la del nacionalismo. Ah, y no teman. Ni el catalán, ni el castellano, ni el francés, francamente bien hablados, desaparecerán de aquel valle. El que puede desaparecer es el aranés, tal como se decoloran las fotocopias con las que estudian o han tenido que estudiar algunos niños araneses». Ernest Lluch sigue aquí un gran aliat de la Val d'Aran, que comprenia i empatitzava amb la nostra voluntat d'este, una empatia que avui volem arregrair i que demoram que vostès puguen compartir. Aran o un territori únic laguens de Catalunya, un petit gran país que no viu, ne vol viure, isolat de la resta de territoris que l'enturen. I per això que de 10 anys ençà, el Consell General d'Aran treballa de manera lleial amb les comarques visies del Pirineu en compartir i definir unes estratègies de desenvolupament que els nostres territoris han de besull. Un Pirineu que demora amb impaciència la nova llei de muntanya que aquesta cambra haurà de debat en breu. Una llei de muntanya que ha d'estar ambiciosa, que no ha de demorar a mieges en tasdevia realment un recurs efectiu que restituïsca el greuge històric que porta patint aquesta part del país. La llei de muntanya esdevirà totalment insuficient si no implica una estratègia realista que camí a terme polítiques concretes i inversió en els sectors productius, en assegurar la diversificació econòmica i la retenció del talent, entre d'altres qüestions.
En aquest sens, he de besuny insistir en la creació d'un diàleg entre l'àmbit rural i l'urban que permeti establir ja no sonques vincles d'empatia de besuny, sinó que ajuda a superar, com ha dit Jaime Izquierdo, els conflictes que han enfrontat les aspiracions de desenvolupament dels encastres rurals, a més de la conservació de la natura. En resoldre aquest desencontre propiciat en bona mesura per a influència hegemònica de pensament urbanocèntric, serà imprescindible canviar de perspectiva en les polítiques de desenvolupament i conservació i rebutjar amb viatge els objectius de conservació patrimonial i de desenvolupament econòmic de la comunitat rural. Era Val d'Aran ha encara, a despeig de que circumstàncies tot soen no mos són favorables, esperança en futur. Demora encara força perè. Segurament el primer pas és d'artenye el compliment dels compromisos i la formalitat que la màxima institució d'Aran i la seva ciutadania meriten. I de besuny trobar els mecanismes que esquen que els acords i les obligacions dels usos auti se materialitzen i que no se dilaten en temps, en evitar reflexar una imatge d'indiferència i deixadesa que a res agrada. I per aquerò, que en assajar d'avançar en aquest desenvolupament institucional de l'autogovern d'Aran, que el Consell General d'Aran treballa en una modificació de la llei de règim especial, en adaptar-la a la realitat i als besuns del país. I també seguim treballant en artenye en reconeixement de la nostra singularitat per part de l'Estat. Un primer pas ha estat la presència de l'aranès en la cambra espanyola. La modificació de la llei d'Aran ha d'abordar també el tractament jurídic i administratiu d'una institució que a dia d'avui és considerada en aquests àmbits i amb tots els respectes com un ajuntament gran en lloc de com un govern autònom. Aquesta no és una consideració que ja neix temps endarrer. En primer lloc, també la negativa de les institucions catalanes de reconèixer el Consell General Provisional en 1979, malgrat el compromís del president Tarradellas. A d'açò s'exigeix el procés de comarcalització en 1987, previ a la llei d'Aran, que demorec encara, com les digui, 10 anys en aprovar-se. Una comarcalització que se ratificau en 2003 amb la llei d'organització comarcal i que ha demorat en l'imaginari col·lectiu de Catalunya quan se referís a Aran. Aran és considerada com una comarca més dins del marc legal, i digui això sense voluntat de menyspreig a d'aquest terme, més se revela una incoherència important si a temps analitzam aquello que tant la llei d'Aran com l'Estatut d'Autonomia expressen. Si la Val d'Aran és un territori singular, per què és tractat administrativament com a la resta de territoris? Hem, entre tots, capables d'esmendar aquesta qüestió? El govern d'Aran pensa que i per això volem modificar el marc legal que ens afecta. I volem de la mà del govern de Catalunya i amb el suport d'aquesta cambra, en què depositam també la nostra confiança i que hi entraran el garant que els seus drets seran respectats. Creiem fermament en els valors de la democràcia i sense cap dubte hem la voluntat de transformar la realitat dels aranesos i araneses. De naixement o d'adopció, en bastir una societat forta, cohesionada, sostenible, on els nostres arraigs siguin tan fortes que permeten que les nostres ales ens impulsen no sonque a nosaltres, sinó a tots els que ho hem atur. Segurament no acabarem tot bé, la realitat és dura i complexa, més hem la ferma convicció que hem en camí correcte. Les conviccions són esperances, deia Bertolt Brecht, i és ben cert. La nostra convicció, diputats i diputades, és ferma i decidida. I com es deia avui, no soc aquí per interpel·lar al govern de la Generalitat. Soc aquí per demanar-los que ens estenin la mà en aquest camí. I els demano també que ho facin pensant en l'Aran i en la seva gent. Pot ser que alguns de vostès avui en aquesta compareixença hagi estat només un punt més de l'ordre del dia, però per nosaltres és molt més que això. Tinguin present que l'Aran ha vingut a aquest Parlament per quedar-se. Per això vull acabar la meva intervenció fent-los un prec, que no utilitzin l'Aran i el seu autogovern com un recurs en la legítima confrontació política que mantenen entre aquestes quatre parets. Canviïn la mirada sobre nosaltres i ajudi'ns a avançar. Parlin de l'Aran pensant en l'Aran i en la seva gent. Crec que si fan un esforç per comprendre la complexitat de la nostra història i de la nostra política, sense reduir-ho a posicionaments binaris i excloents, veuran que tenen avui l'oportunitat per iniciar un camí apassionant que ens apropi més els uns als altres i ens ajudi a afrontar un present i un futur incerts. La Val d'Aran confia en vostès, diputats i diputades. Força gràcies.
Moltes gràcies. I a continuació, finalitzada la intervenció de la síndica d'Aran i tal com es va acordar a la Junta de Portaveus, intervindrà en nom del Govern la consellera de la Presidència per un temps de 10 minuts. Gràcies, presidenta. Sigues benvinguda del Parlament de Catalunya, síndica d'Aran, magnífics consellers, conselleres. Ets Enzo Boste, gràcies a Obert Bengut per compartir les demandes i reivindicacions d'Aran, dames diputades i diputats d'aquest Parlament. Gràcies també pel treball que dia a dia hem de millorar les condicions de vida dels vostres conciutadans i conciutadanes. Gràcies a tots per ser aquí avui. Crec que és important aquesta sessió. Com a consellera de Presidència i qui tinc les relacions amb l'Aran, sovint conversem de les qüestions que afecten l'Aran, amb la síndica, amb la resta d'equip i, efectivament, quan visitem el territori, però crec que és important que tots els grups parlamentaris de primera mà es coneixi les reivindicacions, les qüestions que en aquests moments estan sobre la taula, l'agenda política de l'Aran. I també és important la compareixença en el marc del Parlament, que crec que efectivament ha vingut per quedar-se. En tot cas, segur que de les intervencions dels grups parlamentaris hi haurà generació de propostes de diversos temes que afectaran l'Aran. Des del Departament escoltarem amb atenció, recollirem totes les qüestions i, evidentment, hem de fer partícip l'Aran de l'activitat legislativa. El Govern de la Generalitat és sensible a la realitat nacional de l'Aran des d'un punt de vista de llengua, de cultura, de tradició i d'autogovern, que és històrica, de fet. Jo mateixa vaig tenir l'honor el 2010 votar com a diputada la llei de l'Aran, de l'occità, aranès a l'Aran, i, evidentment, un reconeixement que calia fer i acompanyat necessàriament dels traspassos de competències, de recursos, del finançament adequat. 2015, llei de règim especial de l'Aran, que reconeix la realitat nacional, els drets històrics, la identitat i el seu dret a decidir. I, per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta llei garanteix, o hauria de garantir, de fer garantir, les competències, recursos, autonomia en l'acció de govern. El Govern de la Generalitat el que fa és treballar per desplegar justament aquesta llei i una prova d'això és que el propi president de la Generalitat, en la primera visita institucional que va tenir, va ser justament a l'Aran, amb la síndica, per posar en valor aquestes relacions bilaterals. I en aquest sentit, no és un tracte ordinari, al contrari, és un tracte reconegut des d'un punt de vista polític i econòmic, diferent de qualsevol altra institució, i per això les bilaterals, per això els traspassos. De fet, la bilateral darrera va ser al novembre, per tant, el ritme de treball és intens, on vàrem acordar traspassos importants i, posteriorment, fa pocs dies, hem fet la ponència de traspassos. De fet, en diverses ocasions s'ha reconegut que en aquesta legislatura hi ha hagut i hem donat periodicitat, continuïtat a aquestes comissions bilaterals, a aquestes ponències de traspassos, però no només això, sinó el seguiment dels acords, perquè, evidentment, d'una sessió a una altra, d'una comissió a una altra, hi ha acords per desplegar. Per tant, hem fet avanços importants que aniré desgranant. També voldria posar en valor la feina que es fa des de la Secretaria de Governs Locals i Relacions amb l'Aran, amb un lideratge incansable i de dedicació per assolir justament aquests objectius. També m'agradaria posar en valor que les lleis són vives i, de fet, la síndica n'ha fet referència en el sentit que la llei actual del règim especial de l'Aran té reptes i té marge de millora i aquí, efectivament, ens hi trobaran per veure quins són els canvis que cal fer per arribar als objectius que ens marquem conjuntament. Com sempre, sempre escoltem i escoltem de manera activa i estem a la disposició sempre del Consell General. Traslladem totes les reivindicacions i crec que amb bon ritme resolem tots els reptes que hi ha sobre la taula. I n'explicaré uns quants dels que darrerament hem treballat. Treballem en molts àmbits. Ens esforcem, òbviament, conjuntament amb el Consell General, amb la promoció de l'aranès, evidentment amb el seu lideratge, però amb el nostre també impuls i acompanyament. La situació de la llengua occitana a l'Aran és molt delicada, certament, i és complexa i cal protegir-la, fomentar-la i impulsar-la. Des de Catalunya, coneixedors d'aquesta dificultat, la patim des d'un punt de vista de llengua minoritzada i creiem que és una riquesa tenir aquesta diversitat lingüística en el si del nostre país. Evidentment, tenim el compromís màxim per aquesta promoció, per aquesta defensa, per aquest ús
de la llengua i cultures araneses. De fet, ho hem demostrat en diferents ocasions, quan en el Centre Cultural Blanquerna de Madrid, i aquí tenim l'anterior delegada, la consellera Capella, des de l'any passat ja fem classes d'aranès justament per facilitar l'aprenentatge. Ara ens hem obert al Congrés dels Diputats i concretament als seus treballadors, a la cambra, perquè efectivament també ens oferim a millorar el nivell d'aranès en el marc dels treballadors de la cambra. La pròpia llibreria Blanquerna Madrid té la venda els llibres arrel d'un conveni que vàrem signar en aranès, atès que és important que sigui així. La corporació, a la seva disposició, n'hem parlat en diverses ocasions, sap que tenim alguns problemes en el tema de trobar persones que realment tinguin les competències per traduir doblatge, però en qualsevol cas, conjuntament traçarem una estratègia, n'estic convençuda que ho aconseguirem. I, per altra banda, compromís de tot el govern, efectivament, en aquesta dotació extraordinària de 200.000 euros en matèria de política lingüística per part de la Secretaria de Política Lingüística en l'any vinent. De forma imminent, en els propers dies, setmanes, segur que podrem acabar de tancar aquest acord que és important per a les dues parts, que la Secretaria està treballant amb molta cura, que també s'ha concretat en el cas d'Educació, arrel també d'una visita de la consellera d'Educació per aquesta creació del Servei de Suport a l'Aranès als centres educatius, aquesta plaça LIC, persona assessora en la llengua i per reforçar l'aprenentatge de l'aranès a les escoles i als instituts, però la mare dels ous, finançament adequat, completament d'acord, per fer que aquests serveis públics puguin millorar i puguin anar adquirint noves competències amb el finançament adequat. Amb aquest pressupost actual, el 23, ja vàrem incrementar el fons de finançament incondicionat per efectivament tenir més autonomia financera per part del Consell. De fet, ja veníem d'aquell acord del 2019, un acord que va ser important, però que en tot cas el que hem de fer és actualitzar aquest mecanisme per fer un finançament estable, per fer un finançament correcte. Aquest nou model ha d'analitzar els costos de les competències ja transferides i també les que queden per transferir. Celebrem, doncs, que en aquests moments l'estat de salut de les finances de l'Aran són sanejades, són bones, amb 11 milions de romanent, per tant, en aquest sentit, felicitar-nos-la, però també és veritat que necessitem aquest nou model de finançament. I no és senzill, de fet, enguany vam prorrogar aquest que ve del 2019 i, en tot cas, segur que l'any vinent podrem fer aquest acord de finançament entre la Generalitat i el Consell General en el marc d'uns nous pressupostos, està clar. Ponència de traspassos. En aquest sentit, vam revisar l'import de l'adequació d'aquest increment, de tal manera que de les despeses no finalistes, de les despeses no financeres, vàrem créixer un 5,5% en el seu pressupost, concretament 3,5%. De fet, en els darrers 3 anys hem aconseguit incrementar el fons de finançament incondicionat en 11,5%, per tant, passar de 25,1 a 36,7. Crec que l'esforç és important amb la proposta que farem de cara a l'any vinent. D'una banda, millorar el finançament, clarament, i de l'altra, accelerar els traspassos. N'hem fet d'important ja. De fet, la magnitud del desplegament de l'autogovern en els darrers anys ha estat referent a la gestió d'espais naturals protegits, a l'ordenació del territori i urbanisme, a la gestió de l'heliport, a la fauna salvatge o a les dotacions previstes en el Pla Estratègic de Salut. Tots ells importantíssims per la millora de la vida de la ciutadania. I els 2 darrers, en feia referència a la síndica, en la darrera bilateral, pel que fa al tema d'emergències i salvaments i pel que fa a drets socials. Importantíssim que acabem de desplegar-los. Però no ens aturem aquí, perquè sabem que hem de continuar ampliant aquests traspassos. De fet, com li deia, en l'àmbit de política lingüística, en l'àmbit de cultura, estem treballant per enllestir aquesta proposta, que segur que tindrem ben aviat. Som molt conscients que enguany no podrem arribar als imports demanats per l'Aran, però posem en valor els avenços significatius que s'han produït, però també, en l'última reunió bilateral, vàrem atendre la qüestió dels esports, molt rellevant a tot el territori, però especialment a l'Aran, pel que significa econòmicament, per salut, per lleure, pel territori. I, de fet, vàrem acordar una comissió d'estudi pel traspàs en matèria d'esports, que, efectivament, nosaltres també volem que es dugui a terme aquest any vinent i, per tant, que pugui ser ja una realitat transferida. I quan pensem en l'Aran és important no només pensar en traspassos, sinó en la seva idiosincràsia, amb les seves necessitats, i de fet parlem d'altres necessitats, també amb els alcaldes de la ciutat, en aquest cas de Viella, per exemple, en relació a la dificultat d'accés a l'habitatge.
També en la darrera bilateral aquesta qüestió va sortir. Evidentment, un tema que entoma el Departament del Territori, també la llei de muntanya, també l'Estatut de Municipis Rurals, que de ben segur impactarà positivament quan l'aprovem a l'Aran, molt positiva també l'estratègia pel Pirineu. Per tant, no ens n'oblidem de cap dels temes, amb una visió de present, del que queda per fer, però també en una visió de futur, efectivament, perquè pugui desenvolupar-se el dret a decidir de l'Aran. Enta atènyer aquests objectius, continuaran cooperant com a ara, continuaran en esperit de diàleg, generositat i continuaran de teixir complicitats que ens amiaran segur a la plenitud de l'autogovern de l'Aran, merité per part de aquest govern d'un bon escàs pas. Moltes gràcies. A continuació, obrirem ara un torn d'intervenció dels representants dels grups parlamentaris per un temps màxim de 10 minuts cadascun. Té la paraula en primer lloc per part del grup parlamentari Partit Socialista Units per Avançar el senyor Òscar Ordeig i Molís. Presidenta, magnífica síndica d'Aran, Maria Vergés, consellers, conselleres del Consell General d'Aran, delegat de l'Alt Pirineu i Aran, oficina d'Aran, aranès i araneses que segueixen aquest debat des de l'hemicicle i des dels mitjans de comunicació, Lleida TV, 324, Catalunya Ràdio. Bon dia a tutti e a totes. En nom del grup parlamentari socialista, vos volem dar la benvinguda i agrair-vos la vostra intervenció en plen del Parlament de Catalunya. El mateix viatge, agrair-vos de tot cor el bon treball que ets en defensa de les institucions araneses i del seu autogovern. Del seu autogovern, de les competències i dels recursos necessaris per garantir el progrés econòmic i social de la Val. Tot en tant d'oportunitats a una zona de nauta muntanya, allunyada dels més grans capitals i poc coneixuda per molts catalans i catalanes. Poc coneguda. Amb Dan Busati, amb tot i els aranesi, hem de reivindicar una història, hem de reivindicar una cultura, hem de reivindicar una llengua en un futur compartit més. Amb respecte a la lleialtat institucional, amb coneixement i reconeixement mutual i amb reptes importants endavant. Molts reptes importants endavant. Per primer viatge, hem era compareixença de la síndica en ple del Parlament. Hem segurs que això, a massa del debat monogràfic de 2024, seran un punt d'inflexió en desencalar masses temes pendents. Síndica, consellers, aranesos, musaurats en vostre costat. Musaurats en vostre costat, estarem al vostre costat. Síndica, consellers, vostès jo crec que a les diferents compareixences que han fet a les comissions, i avui és un gran dia perquè iniciem unes compareixences en el ple del Parlament d'on ja no han de sortir, demanen segurament una nova etapa. Agafar-nos amb allò que funciona, però reclamar canvis amb allò que no va prou bé. Cal complir i concretar temes importants que fa masses anys que es repeteixen. Cal concretar i tancar els traspassos pendents o encallats. Consellera, disculpa que no l'havia saludat. Cal donar autonomia i recursos pel foment de l'aranès i no amb un paper paternalista que a vegades costa d'entendre com, amb aquesta similitud fantàstica que posava la síndica, qui coneix millor el riu que els peixos que hi neden. Doncs qui pot conèixer com s'ha de fomentar l'aranès, com no perdre l'aranès, com fomentar la seva utilització social que la institució aranesa, que la viu, la gaudeix i a vegades pateix el seu abandonament per una part de la societat. Per tant,
política lingüística, foment de l'aranès des de les institucions araneses amb els recursos necessaris. O executar les inversions del pressupost 2024, com abans també amb la consellera de Territori ho parlàvem, de la C28. I també hem d'intentar assegurar un mínim d'inversió pública a les zones de muntanya, per suposat, però també a l'Aran, un mínim d'inversió pública al llarg dels anys, perquè, com veiem, la previsió inicial d'inversió, però també l'execució, és molt, molt baixa. Al final, per què ho fem tot això? Per generar oportunitats i serveis públics bàsics que donin progrés econòmic i social a un territori molt allunyat, el territori que està més lluny de Barcelona de tot Catalunya. Que segurament, quan t'ho expliquen, és un accident de la història que acabi estant a Catalunya, que acabi estant a Espanya, que podia perfectament dependre de França. I això cal conèixer-ho, cal saber-ho per entendre també la seva singularitat. La reforma de l'Hospital de l'Aran, que no acaba d'avançar, importantíssim evitar desplaçaments sanitaris costosos, molt llargs, intentar tenir unes instal·lacions sanitàries com toquen. Els temes pendents, com ja ha dit la síndica, de turisme, esports, interior, habitatge, que sembla que estem d'acord, que sembla que coincidim amb el camí que cal seguir, però no acabem de concretar, no acabem de tancar els temes. I ja s'ha dit, en agricultura, emergències, política forestal, la llei electoral. Què dir de la llei electoral? Jo crec que aquesta és una gran mancança d'aquest Parlament, del nostre país, de tenir d'una vegada una llei electoral per donar resposta a la demanda totalment legítima i recomanable que comentava la síndica, però també a les demandes de tots els catalans i les catalanes. O què no dir de la llei de muntanya, que també fa, no sé quants anys fa que estem parlant de la necessitat de l'actualització de la llei de muntanya amb recursos, amb regulació i que realment sigui una eina de suport i de lluitar contra la despoblació, l'empobriment i l'envelliment de les comarques de muntanya, d'aquest Pirineu fantàstic que tenim, però que a vegades no rep l'atenció o la planificació adequada. Jo crec que hi ha un acord per augmentar el 5,5% al pressupost 2024 amb despesa no condicionada. Cal donar autonomia, cal donar autogovern i això passa per intentar complir amb aquesta part del pressupost de l'any que ve, que segur que ens posarem d'acord. 2024 jo crec que tenim uns reptes importants. Modificar la llei d'Aran, veure allò que no està funcionant prou bé i, per tant, veure aviam quines modificacions puntuals hem de fer per millorar-la. Fa 9 anys de la llei d'Aran. No pot ser que hi hagi temes cabdals de la llei d'Aran que encara no s'hagin tancat. Un acord de finançament, no acords puntuals, sinó complir amb el que deia la llei d'Aran, que va costar trobar un redactat d'acord amb les institucions araneses, d'acord amb els partits polítics, un redactat que realment donés un sistema de finançament adequat a les competències que tenien. I la reforma del reglament per instaurar aquesta compareixença, el debat monogràfic de l'Aran, al ple del Parlament, que és on ha de ser, d'institució a institució. Respecte i lleialtat, i la síndica, amb aquesta vessant emocional que té, parlava d'empatia. Jo crec que al final és això el que estem parlant. Jo crec que també vull reconèixer, jo he notat una millora en l'empatia del govern de la Generalitat, però insuficient a l'hora de concretar determinats temes. Parlava la síndica conviccions i esperances. Jo ho aterraria, dic, les conviccions i les esperances són importants, però ho hem de seguir de pensaments, mentalitat, paraules, perquè també la mentalitat condiciona les paraules i les paraules condicionen els fets. I aquí és on hem d'arribar. D'aquestes conviccions i esperances que ens faran lliures, hem d'arribar a uns fets, que vol dir el compliment de tots aquells acords que no acaben de veure la llum. Què més? Comissió bilateral. Jo crec que el terreny de joc està marcat. La comissió bilateral és un bon terreny de joc de negociació, d'acords i, per tant, tot el suport perquè això vagi endavant. Consellera, de totes maneres, Govern de la Generalitat, creiem que ens falta avançar en la capacitat de gestió, en la concreció. Cal millorar en la gestió. A vegades compromisos, i aquí se n'ha dit uns quants, podríem entrar en diferents debats, però sí que tots coincidirem que hi ha temes que no s'han gestionat prou bé i que cal concretar de manera urgent. 2024 tindrem una altra oportunitat per fer
si els grups parlamentaris així ho acorden, et sembla indicar que sí, un debat monogràfic sobre la situació de l'Aran amb propostes de resolució. Jo crec que aquí també serà un bon complement del que ha de ser el debat sobre l'Aran, sobre l'estat de l'autogovern a l'Aran al Parlament de Catalunya, amb propostes, amb debats, amb votacions i amb un full de ruta polític del que aquesta institució es marca pels propers anys per l'Aran. I tot això per què ho fem? Perquè segur que alguns portaveus vindran aquí a dir estem d'acord, no estem d'acord, això no va enlloc, l'aranès... Mira, escolti, tot això, per què ho fa l'Aran, per què ho fa el Consell General, per què ho fan les institucions i per què ho fem nosaltres aquí? Perquè la gent visqui millor, perquè la gent no hagi de marxar, perquè la gestió del territori sigui millor. Tenim un país divers, ric, amb realitats molt diferents i que no es poden gestionar tots de la mateixa manera. Oportunitats, i tot això només es pot fer des de la proximitat, des de l'autonomia, des de visions molt diferents, però que necessiten ser ateses, escoltades i gestionades. Des de Barcelona no es pot gestionar Aran, des de Madrid no es pot gestionar Aran, des de París no es podria gestionar l'Aran. I només cal anar allà per adonar-se d'aquesta realitat. Per tant, suport a l'aranès, sense anar en contra del català, ni del castellà, ni del francès, ni de l'anglès. I ja per acabar, repetiré el que ja m'han sentit dir moltes vegades els companys de l'Aran. L'Aran és un exemple i una inspiració per mi i per la meva formació política, de com defensar la teva història, les teves tradicions i les teves competències, a través de la suma i la complicitat entre els aranesos i entre els territoris veïns que us envolten. Moltes gràcies, moltes felicitats i endavant. Per part del grup parlamentari de Junts per Catalunya té la paraula la senyora Mònica Sales de la Cruz. Gràcies, presidenta, conselleres, flaviluda síndica d'Aran, consellers, benvinguda, benvinguts. Un cop més d'eth Parlament de Catalunya, cedent-se de la soberanitat del poble. Com sap, avui l'hemicicle acull un debat sobre la situació d'Aran i el desenvolupament del seu autogovern que jamais no s'hauria amiat a terme a Sieu. Fruit de la seva demanda, que atenguérem en la Junta de Portaveus a instàncies de la mesa, ens ha permetut d'introduir aquest punt en ordre del dia en acollir la seva intervenció en ple i no en la Comissió d'Afers Institucionals com a CEG. La sensibilitat sobre els aspectes d'Aran existís en aquesta cambra, existís en aquest grup parlamentari que jo representi, Junts per Catalunya. La singularitat d'Aran és evidenta i tots hauem d'estar garants d'aquest fet. Voleria aprofitar aquesta escadença en poder dar les gràcies al Parlament de Catalunya per la formació que musec de la llengua aranesa i d'una manera especial a la tècnica responsable de l'oficina d'Aran, Pilar Caparrós, i a la professora Montserrat Pedarrós. El grup de Junts per Catalunya hi assistirem amb il·lusió de serrar-nos de llua de les llengües oficials del país, conscients que la llengua és cabirun de paller, i demoram que hi hagi més edicions en complementar la formació inicial. El grup de Junts per Catalunya se compromet amb la llengua aranesa, llengua pròpia d'Aran, amb tot el suport i amb tot el desir de treballar a massa en que sia llua llengua viva. Fa gairebé 11 mesos que vam tenir l'oportunitat de compartir amb vostè aquest mateix espai amb motiu del debat a la totalitat de la proposició de llei de modificació de la disposició addicional de la Llei 822 sobre l'ús i l'aprenentatge de les llengües oficials en l'ensenyament no universitari presentada per vostè mateixa. Els grups, com sap, vam acordar no presentar sol·licituds de compareixença ni fer esmenes a l'articulat i la modificació va prosperar amb un suport d'un gran nombre de diputats.
Com vostè mateixa deia en aquella ocasió, el reconeixement, la protecció i la promoció de l'aranès ha de formar part de l'agenda política del nostre país i s'ha d'incrementar en les polítiques lingüístiques impulsades per la Generalitat de Catalunya. L'aranès és una llengua oficial, però som conscients que no n'hi ha prou. No pot ser una llengua residual, sinó que ha de formar part del dia a dia del nostre país, més enllà dels límits de l'Aran que vostè representa. I si m'ho permet, manllevo unes paraules seues per explicitar el nostre compromís amb la llengua i cito: l'aranès, l'occità de la Vall d'Aran, és llengua oficial a Catalunya. És llengua de Catalunya. I és per això que volem que sigui equiparada al català d'una manera justa i equitativa, no solament en els recursos, sinó també en aquell reconeixement que permeti sentir-nos acompanyats, cuidats i, sobretot, compromesos. Això també inclou la presència de l'aranès als mitjans de comunicació, qüestió que abordarem properament en el tràmit de ponència del projecte de llei de comunicació audiovisual. Des del nostre grup hi hem mostrat el nostre compromís en tot moment, ja ho vam recollir el passat 2021, quan vam presentar una proposició de llei sobre aquesta matèria. Som plenament conscients, com ens passa amb el català, del paper dels mitjans, del valor que tenen, del paper de les tecnologies o de l'audiovisual en la promoció, difusió i coneixement de la llengua, en aquest cas l'aranès. Un altre exemple de compromís del nostre grup va ser la presentació d'una sol·licitud el mateix 2021 per celebrar un debat general sobre la situació del català i l'aranès per abordar aspectes com el foment del seu ús social, sobretot en la població més jove, o l'adopció de mesures per desenvolupar accions, programes i estudis que facin avançar en l'aprenentatge de l'ús del català, l'aranès i la llengua de signes catalana. Està pendent, a l'espera també dels resultats del Pacte Nacional per la Llengua i de les accions del Departament de Cultura en relació a l'aranès. Els aranesos heu treballat sempre perquè no desaparega la llengua, utilitzant-la de generació en generació, fent que siga un estímul a les escoles, associacions, en el foment de la literatura i també en l'ús musical. I m'han de permetre un parèntesi aquí per fer referència, per exemple, al podcast de Catalunya Ràdio Sons Occitans de l'amiga i periodista Anna Geli, exdiputada d'aquesta cambra. Tanmateix, els estudis demostren que l'ús de la llengua aranesa cau en davallada en els darrers anys. De fet, les estadístiques i els mateixos estudis diuen que en qüestió de 20 anys la llengua pot desaparèixer. És per això que avui cal parlar de llengua amb fermesa i convicció, sobretot ara que hi ha partits, entitats i moviments de dreta i extrema dreta que l'ataquen i la menystenen, també pel que fa a l'ús social, que ataquen l'escola, que ataquen els mitjans de comunicació. I parlant d'escola, a nivell educatiu, voldríem celebrar, perquè malgrat és cert que som molt crítics en alguns temes, també toca reconèixer les coses que es fan bé, que des de la Conselleria d'Educació s'hagi creat el Servei LIC d'aranès per als centres educatius de l'Aran, perquè l'aranès i el català només ens tenen a nosaltres en la seva defensa com a llengües vehiculars als nostres territoris i, per tant, l'ensenyament i les polítiques educatives que s'hi destinen són i han de ser claus en les polítiques que desplega el govern. Tanmateix, síndica, mà estesa des de Junts pel que fa a la formació professional com a sector econòmic i educatiu que creix, que ha de tenir també impacte positiu a l'Aran des de la innovació educativa en coordinació amb el sector econòmic territorial i vostè mateixa. D'altra banda, cal avançar en aquells aspectes de desplegament normatiu, competencial i de finançament, sempre des de la lleialtat i respecte institucionals, com no podria ser d'una altra manera. Precisament fa una estona, en aquest mateix hemicicle, des de Junts hem dut a terme una interpel·lació sobre les polítiques per al desenvolupament de les zones de muntanya per garantir l'equilibri territorial. L'ha feta el diputat Jordi Fàbrega, de la Seu d'Urgell, amb la voluntat de posar sobre la taula aspectes tan importants com la llei de muntanya, les infraestructures o les polítiques d'habitatge, per exemple, que són preocupacions compartides. Comentàvem amb el diputat Fàbrega que ens posem a la seva disposició per poder incorporar algun punt en la moció subsegüent que es veurà en el ple de la setmana vinent i per això ens oferim a parlar-ne amb vostè per fer-ho possible. I no podem obviar parlar de finançament, com tampoc podem obviar una situació compartida que tenim amb vostès, un infrafinançament de l'Estat cap a Catalunya que també els acaba afectant. Perquè el dèficit fiscal ens afecta a tots i els demanaríem també que ens acompanyen en una petició recurrent i històrica que hauria de ser el més normal en qualsevol país democràtic, la publicació de les balances fiscals.
És important que el Consell Generau d'Aran aconseguisca any rere any una garantia d'estabilitat financera que permeta a la Vall d'Aran implementar aquelles polítiques que comporten millores a la vida del poble aranès i, per extensió, al Pirineu català. En el procés de negociació de pressupostos que encetem en breu com a Junts per Catalunya ens comprometem a demanar les previsions del Govern i ens posem també a la seva disposició per vehicular les demandes que crega oportunes. La Vall d'Aran, com Catalunya, no és cap invenció, és un subjecte polític amb unes necessitats específiques. L'Aran constitueix dins de Catalunya una realitat nacional amb personalitat pròpia i diferenciada, amb una antiga tradició d'autogovern. Junts apostem per la recuperació dels elements identitaris d'Aran, impulsant el progrés per a les persones i acordant un sistema de finançament estable que permeta dur a terme aquestes accions sense oblidar el tracte just a les reivindicacions històriques. Avui parlem de l'Aran, però parlar de l'Aran també és parlar de Catalunya, dues realitats nacionals que aspiren a ser plenament lliures i totalment sobiranes. Des de Junts apostem per la voluntat, compromís i execució del desplegament de les seues competències i ho defensem a partir d'una relació bilateral de respecte mutu, també d'aliança i també de reconeixement. Perquè també hi som en el reconeixement de la realitat nacional d'Aran, perquè també hi som en el reconeixement del vostre dret a l'autodeterminació, tal com aquest Parlament va aprovar en la ja coneguda disposició addicional de la Llei d'Aran, que diu que reconeix el dret del poble aranès a decidir el seu futur. Perquè Catalunya lluita per la llibertat i lluita per la democràcia dels pobles, perquè sempre hem entès la plurinacionalitat com una riquesa i no pas com un problema. I per això volem continuar enfortint els llaços del poble aranès i del poble català. Força gràcies. Té la paraula per part del grup parlamentari Vox el senyor Antonio Ramón López de Gómez. Gracias, presidenta, síndica, diputados. Desde Vox conocemos bien y apreciamos la importancia histórica, económica, cultural y medioambiental del Valle de Arán. Desgraciadamente, también conocemos el abandono y la exclusión que desde hace décadas lleva sufriendo el Valle por parte de los diferentes gobiernos de la Generalitat. Y por ello también compartimos sus problemas y con la mejor de las intenciones y voluntad política queremos ofrecerles soluciones. La realidad social del Valle es especial y hay que conocerla bien. Es por ello que la implantación allí, el pasear por sus calles y hablar con sus vecinos es para nosotros la forma más efectiva para conocer de primera mano los problemas que acompañan su día a día y a los cuales hemos de buscar alternativas. En primer lugar, la realidad en materia de vivienda sigue siendo un drama en el Valle de Arán. La locura para poder ir en invierno provoca una demanda inalcanzable para la poca oferta que hay en la zona, lo que acaba conllevando que no haya ni siquiera oferta de alquiler mensual. Si hacemos el ejercicio de buscar por Internet habitaciones y pisos, es fácil darnos cuenta de la realidad. Que, como siempre, los mayores afectados son los vecinos de toda la vida, que ven cómo sus pueblos ven encarecida la vivienda, imposibilitando así que sus hijos y nietos puedan desarrollar su vivienda en el sitio que les has visto crecer. El encarecimiento es tal que con una búsqueda rápida vemos cómo el alquiler por 7 días llega a alcanzar incluso los 900 euros por un piso de escasos metros cuadrados con tan solo una habitación. Son muchas las personas que para poder ir a trabajar a la zona en invierno se ven obligadas a buscar alternativas indignas. Podemos hablar del caso de María, del cual se hizo eco el medio digital On Economía. Ella es profesora de esquí y afirma que hace 5 años que para poder trabajar en la zona vive en una autocaravana,
por la imposibilidad económica de alquilar un piso. Por cierto, hablando de esquí, ¿qué pasa con los no Juegos Olímpicos de invierno? Una vez más, el despropósito de este Gobierno con la pérdida de una actividad deportiva, económica y social, la cual hubiese traído nuevas infraestructuras tan necesarias para el Valle, como el poder transformar las residencias de los deportistas en viviendas de VPO. Como iba diciendo, el vivir en una autocaravana, además de la situación indigna que genera a la persona que ni trabajando puede permitirse una vivienda, tiene un grado de afectación alto en el cuidado del medio natural y en la conciliación con los vecinos de los municipios, los cuales cada día más ven rodeadas sus casas de estas autocaravanas. Pero ni los vecinos de la zona ni los que se ven obligados a vivir en autocaravanas son los culpables de tal situación. Y es necesario que de una vez por todas la Generalitat dé un paso adelante, que deje atrás la palabrería y sea firme con actuaciones concretas, pues es lo que necesitan los pueblos y vecinos del Valle. Desde Vox creemos que nuestros hogares son una prolongación de las familias sobre su entorno, siendo el medio natural para la realización de los fines individuales, familiares y sociales que el Estado debe garantizar y proteger. Sin embargo, el excepcional encarecimiento de la vivienda en el Valle imposibilita un mínimo ahorro e impide la emancipación de nuestros jóvenes y, en consecuencia de la muerte de sus proyectos familiares antes de poder empezarlos. La Vall d'Aran no puede ni debe convertirse en un parque temático. La saturación y masificación no debe dinamitar la armonía entre residentes y turistas. Entre todos debemos buscar el equilibrio en la balanza que permita preservar los derechos y la armonía de los vecinos residentes y dar facilidades de un modo u otro a aquellos que van en temporada alta, poniendo fin a un modelo turístico poco respetuoso que puede contribuir a la degradación de una zona con un alto valor natural y paisajístico, el cual tenemos la responsabilidad de preservar y conservar. Otro problema que nos hacen llegar los vecinos del Valle es los retrasos constantes en la apertura de la residencia San Juan de Les, que sin duda alguna es una infraestructura necesaria para la zona. Si bien es cierto que la dejadez por parte de la Consellería de Derechos Socials de la Generalitat es un constante en el día a día, pero los vecinos no deben sufrir sus consecuencias. Les animamos e insistimos a que busquen soluciones con la mayor brevedad para que su apertura sea una realidad lo antes posible y aquellos vecinos que lo necesiten puedan hacer uso de sus instalaciones. Tristemente, la conclusión con su comparecencia este año es la misma que los años anteriores. La Generalitat de Cataluña está siendo incapaz de identificar y solucionar los problemas múltiples que sufre la zona y no está aportando soluciones óptimas. Nos imaginamos que el Govern de la Generalitat ha decidido discriminar a los araneses porque forman parte de una comarca que no siga el separatismo excluyente y que se niega a someterse al centralismo de unos políticos progresistas de Barcelona que no conocen ni quieren conocer la realidad del terreno. Seguramente a los señores de la Generalitat cueste hacerles entender que Arán tiene institución propia y autogobierno, con un modelo con capacidad para decidir. Y es que, en un ejercicio más de su incoherencia, las fuerzas independentistas siguen reclamando más autonomía a España, la misma que niega a la Generalitat al Vall d'Aran. Seguramente les duela que solo 2 de cada 10 ciudadanos de la comarca participaran en la consulta ilegal del 1 de octubre. Desde Vox seguiremos luchando para que tener oportunidades y una vivienda digna en el Vall d'Aran no sea un privilegio para los más ricos y para ofrecer soluciones a todos los vecinos de la Vall que quieren seguir viviendo en el sitio que se les ha visto crecer. Muchas gracias. Per part del grup parlamentari de la CUP, Nou Cicle per Guanyar, té la paraula la senyora Maria Dolors Sabater i Puig.
Gràcies, presidenta, diputades, diputats, consellera. Força gràcies, síndica, totes les persones del Consell General d'Aran que l'acompanyen. Desencusa per no poder tota era mia intervenció en aranès, en occità d'Aran. Esquiua salutació molt especial a totes les vesires i vesirs aranesi. Vull agrair a l'Oficina d'Aran, als servicis parlamentaris, tot el suport que ens ofereixen entre cada viatge més present en aranès en aquesta cambra, entre tots els diputades i diputats. I és que en realitat realment és un honor immens que compartim com a país poder aportar al conjunt de la llengua occitana el reconeixement que suposa l'oficialitat de l'aranès, l'occità d'Aran, perquè tant la seva oficialitat com el seu foment són una contribució que materialitza la defensa de la riquesa lingüística i el suport a una llengua minoritària, minoritzada, que lluita per sobreviure i preservar un patrimoni literari riquíssim, que no només ens connecta amb una història d'esplendor que no ens és gens aliena, tot el contrari, aquella llengua d'oc preeminent a l'edat mitjana, que de mica en mica les llengües d'estat han anat esborrant del mapa, sinó que ens connecta en l'actualitat amb una llengua d'una gran vitalitat literària que fa honor al fet que es compti amb un Premi d'Honor de la literatura en occità. Des d'aquí, doncs, un missatge de suport a totes les persones que treballen i lluiten per la vida de la llengua occitana i de forma molt especial a les que ho fan a l'estat francès, on perviu amb molta precarietat i on la lluita la comparteixen amb els parlants del català a la Catalunya del Nord, que també lluiten perquè aquestes llengües minoritzades puguin sobreviure, es puguin normalitzar. Ens agradaria, síndica, que l'impuls que suposa que l'occità a l'Aran, que l'aranès sigui oficial i tingui lleis que l'emparen, que aquest impuls que l'occità de l'Aran compta amb totes aquestes lleis de foment sigui també per tot el conjunt de la parla occitana, que sigui un estímul, un mirall i un camí de vasos comunicants. Des del nostre espai polític, l'Aran compta amb tot el suport per l'autogovern, amb tot el suport pel dret a decidir, amb tot el suport per defensar una llengua, la seva llengua, com a eix de vertebració. Però vostè sap, síndica, que discrepem totalment del model de desenvolupament que vostè defensa per l'Aran, ja que es basa només en l'explotació turística, un sistema que precaritza els llocs de treball i malmet el territori i que, en canvi, no resol les condicions de vida que necessiten les persones per poder-hi viure i desenvolupar oficis que sostiguin la vida i el paisatge. Justament, fa pocs dies era notícia el problema que tenen les persones temporeres que venen a cobrir els llocs de feina del turisme d'hivern per poder trobar habitatge. I són persones que estan en lluita, que estan desenvolupant una lluita. L'altre dia sortia el titular a primers de desembre de com els treballadors del sector de l'esquí de la Vall d'Aran havien fet una marxa lenta amb una trentena d'autocaravanes que van tallar la C28, que és la carretera d'accés a Baqueira-Beret, per protestar contra aquesta falta d'habitatge i demanaven solucions factibles perquè, per una banda, tenien aquest elevat preu del preu de l'habitatge, però de l'altra tampoc tenien facilitats per poder assentar les seves autocaravanes per poder-hi viure. I deien clarament, denunciaven que les administracions ens volen fora de la vall. Amb ells els és impossible trobar un lloc per dormir perquè els seus sous, els sous que guanyen, amb els seus sous no ho poden pagar, perquè els preus de l'habitatge són especulatius i els regula un mercat dominat per les rendes altes dels qui es poden permetre pagar segones i terceres residències de luxe o el preu de les places turístiques. I, per tant,
Aquesta situació que nosaltres l'hem defensat, vostè la coneix perquè n'hem parlat a les vegades que ha vingut a la CAI, perquè nosaltres hem fet tota aquesta campanya pel Pirineu Viu i en contra dels Jocs Olímpics i per tant hem dedicat moltes energies a explicar els arguments de per què aquest no és el model que rescata la vida als Pirineus. De fet, el model tot pel turisme el que ens ha portat és un territori absolutament trinxat que expulsa dia a dia els joves i les famílies de les seves terres perquè hi ha aquest augment del preu de l'habitatge i, per tant, perquè no generen oportunitats de treball i, per tant, nosaltres defensem que hi ha una alternativa també per la Vall d'Aran i també per ser més d'acord amb la lluita contra el canvi climàtic. Vostè, síndica, parlava de la sostenibilitat turística, parlava de poder fer una reserva, que la Vall d'Aran fos reserva de la biosfera. Nosaltres pensem que amb el model turístic això no es pot aconseguir. Vostè en la seva intervenció i a les que ha fet altres vegades es queixa de que no se li passen prou recursos per part del Govern de la Generalitat. Aquí nosaltres, com ja l'he dit, tot el suport al seu autogovern. Nosaltres ens posem a disposició per ajudar que el govern compleixi. Ara bé, també dic que nosaltres hem estat buscant dades de liquidació dels comptes generals, dels que hi ha publicats a dades obertes i validat per la Sindicatura de Comptes, que hem trobat que la darrera dada publicada és del 2021 i veiem que existeixen superàvits remanents, ni més ni menys que gairebé de 11 milions d'euros. La consellera fa una estona se'n felicitava i deia que eren finances sanejades. Nosaltres no ho podem compartir. Pensem que una administració pública que atén a problemes tan greus en el territori no pot generar aquests tipus de superàvits. Pensem que ens agradaria, parlàvem del 2024, que vostès, no sabem si han pogut generar després d'aquest 21, han pogut millorar la gestió dels recursos amb què compta l'Aran, si han sumat superàvit o si han pogut gestionar perquè no els n'hi quedi tant, perquè aquest és un tema que realment ens preocupa. Jo vull acabar la intervenció citant una autora aranesa, la Pilar Caubet, i voldria llegir un fragment del seu preciós poema Baricauba, un poema ecologista que va ser premiat l'any 1978, però que continua vigent i necessari. Té un contingut que en aquell moment va ser com un presagi, com una premonició, i que ara se li pot donar absolutament tota la raó i és molt vigent. El poema Baricauba, referenciat en aquests frondosos i extraordinaris boscos de la Val d'Aran, l'autora expressa el seu amor pels paisatges aranesos i el dolor que sent per una destrucció que pateix i pronostica demolidora, simbòlicament referint-se a tota la Val d'Aran, destrucció per l'impacte del turisme, que Aran és ara molt més salvatge que quan ella va escriure el poema. La tala d'arbres a Baricauba es va aturar realment i ara és una zona preservada, però la construcció d'enormes complexos per incentivar que la gent vingui a esquiar i a omplir hotels no s'atura i ha destruït enormes zones com Baret. Ara mateix a Baqueira Baret s'estan construint apartaments de luxe, ni més ni menys 38 habitatges a un preu de 2 milions d'euros la casa. Pensem per qui són, segur que no són per la gent que viu a la Val d'Aran. I s'estan construint també infraestructures i produint neu artificial en plena sequera i en plena emergència del canvi climàtic. El poema diu: «Es urbes der ambición se han a remarcar, han talat sense mesura, han arrasat lo millor». És a dir, ens diu que les urpes de l'ambició s'hi han fet remarcar, han tallat sense mesura i han arrasat el millor. Aturem la destrucció, síndica, la destrucció del territori, la destrucció de la llengua, que la Val d'Aran sigui un lloc on viure amb dignitat, i acabo, presidenta, amb justícia social i ambiental i amb un fort compromís per fer viure una llengua històrica i viva, la llengua d'Oc,
que planta cara a la desaparició universal de les llengües, desaparició provocada per l'actual marc depredador del neoliberalisme i de l'imperialisme lingüístic. Moltes gràcies. Per part del grup parlamentari d'en Comú Podem té la paraula el senyor Joan Carles Gallego i Herrera. Gràcies e bon dia, magnífica síndica. Benvinguda e força gràcies per sia intervenció que ens ajuda a apropar-nos a lluitar cop a la realitat de la Val d'Aran de manera directa per a sia institució representativa que vostè representa. Vull començar agraint també a l'Oficina Parlamentària d'Aran el suport que ens dà els grups parlamentaris també en podem expressar, encara que sigui que en era benvinguda en aranès i també doncs per treball que camina a terme, que cregui que és un treball important i rellevant. Gràcies, per tant, magnífica síndica, per la seva intervenció i agrair sobretot el suport que ens ha donat l'oficina parlamentària per fer, encara que sigui aquesta petita introducció en llengua aranesa, com a símbol també de reconeixement d'una realitat nacional que també ho és cultural, lingüística i territorial, com és l'Aran. Cada cop que ve vostè aquí, la institució que vostè representa, ens posa a tots davant el mirall. Quan la síndica d'Aran intervé en aquest Parlament, crec que ens posa a tots davant del mirall, en la mesura que expressa molt bé com abordar els conflictes de sobirania o l'articulació de diferents sobiranies entre diferents escales de govern i també de la coordinació d'aquestes diferents sobiranies. Crec que amb la seva compareixença també podem prendre nota de com abordar conflictes de sobirania i de relació entre una pluralitat de realitats nacionals. Tant de bo que aquesta dinàmica de relació, els discursos i el to que avui estem veient poguessin servir-nos els mateixos grups polítics també per abordar la qüestió nacional catalana, ja que quan vostè ve aquí és un punt de trobada que aporta alhora també maneres de pensar fora de l'Aran en clau de relació entre territoris i entre comunitats polítiques. Vostè avui ens expressa un seguit de demandes, però també i fonamentalment la necessitat de reconèixer l'Aran com el que és, una comunitat política. I amb això reivindicar la necessitat d'autogovernar-se des d'una perspectiva orientada a dotar de polítiques de proximitat per fer millor la vida a la ciutadania i reivindicar-se també des del punt de vista de l'autonomia política i no merament administrativa. L'Aran que ens porta aquí és una comunitat política que vol fugir de la imatge que massa vegades ens queda en determinats territoris, la imatge folclòrica d'un paisatge molt bonic, una llengua molt maca, però després, més enllà d'això, res més. Reivindicar el dret al desenvolupament territorial i de les persones que resideixen a l'Aran creiem que és el valor que cal donar-li a aquest debat i a la seva compareixença. Som conscients que l'Aran no ha desplegat encara plenament el seu potencial d'autogovern. Crec que ha quedat clar en la seva intervenció que encara hi ha necessitat d'abordar transferències de competències i que encara hi ha necessitat de concretar, d'arrodonir els problemes de finançament existents. Coincidim en que cal abordar el problema del finançament, és una realitat que afecta, evidentment, a l'Aran, però afecta també el conjunt de les comarques de muntanya, la vegueria de l'Alt Pirineu i Aran. I caldrà seguir urgint el govern a abordar-ho. Estem ja al desembre del 2023. La moció que vam acordar amb els vots del PSC, d'Esquerra Republicana, de Junts i nosaltres mateixos, deia que en el marc de les relacions bilaterals Generalitat de Catalunya Consell General d'Aran, l'acord de finançament que s'haurà d'adequar a les necessitats detectades durant el període de vigència de l'acord actual, tot transferint al Consell General d'Aran les dotacions econòmiques necessàries per desenvolupar amb plenitud
totes les seves competències i funcions. Crec, després d'haver escoltat la seva compareixença, que encara estem lluny de donar compliment a aquest acord i estem ja a desembre del 23, que era el termini que ens havíem fixat. Deixi'm, però, fer referència a l'àmbit de l'habitatge, perquè creiem que és una de les principals problemàtiques de l'Aran. El fet que la principal activitat econòmica del territori estigui lligada al turisme i en especial a l'esquí, el 80% del producte interior brut, fa que hi hagi més habitatge d'ús turístic i segones residències que habitatge principal, la qual cosa fa quasi inaccessible l'accés a l'habitatge per a qui viu i treballa a l'Aran. Ens agradaria saber de quins recursos disposen i quines expectatives de millora hi ha sobre la taula. En relació a l'habitatge hi ha una realitat avui frapant, derivada de l'encreuament de precarietat laboral i barreres a l'habitatge, que afecta en termes generals els treballadors i treballadores que arriben a l'Aran per a treballar en el sector de la restauració i en especial a les pistes. Llocs de treball estacional, moltes vegades parcials i massa vegades mal pagats, amb sous d'entre 400 i 1.500 euros, que fan impossible l'accés a lloguers que com a mínim són de 600-700 euros. Davant d'aquesta situació, sabem que alguns treballadors i treballadores, especialment els que desenvolupen la seva activitat professional en les pistes d'esquí, han optat per viure en furgonetes o autocaravanes i d'altres en alguns allotjaments que els ofereixen les empreses que els contracten massa vegades sense complir les mínimes condicions d'habitabilitat. Fins ara, els treballadors que viuen en furgonetes o autocaravanes se'ls permetia aparcar al pàrquing de la cota 1.500, el que els permetia poder estar a prop de les pistes i anar i tornar a la feina caminant. Però enguany, de manera sorpresiva, s'ha produït un canvi i se'ls prohibeix estacionar aquests vehicles a qualsevol espai de l'estació d'esquí de Baqueira-Beret. És cert que l'Ajuntament de Naut Aran ha respost davant d'això aprovant una modificació urbanística per construir un edifici per allotjar treballadors temporers a peu de pistes, però aquesta és una solució a futur que avui, malauradament, no soluciona el problema. Per això creiem que cal establir una moratòria fins a disposar d'aquests allotjaments per tal de no aplicar-los i no aplicar-los ara la taxa d'aparcament nocturn a aquests vehicles i permetre aparcar també a la cota 1.500 els vehicles de més de 5 metres, com s'ha vingut fent fins ara. Volem aprofitar la presència de la síndica per demanar-li que ella, conjuntament amb l'Ajuntament de Naut Aran, estableixi un canal de diàleg amb els treballadors afectats per trobar una solució assequible a l'actual problema. Nosaltres creiem que el diàleg és la millor solució i ens oferim a col·laborar en felicitar-lo. En qualsevol cas, aquest és un cas concret d'una problemàtica, la de l'habitatge, on els preus i la gairebé nul·la construcció d'habitatge social des de fa anys genera greus dificultats de trobar habitatge per part de les persones que treballen durant períodes concrets en estació d'esquí, en el sector de l'hostaleria o en activitats derivades del sector turístic, que és evident, no? Altra qüestió que també volem fer referència, aprofitant aquest debat sobre l'Aran, és l'ordenació i la gestió del territori, del medi ambient, que també crec que és un àmbit en el qual considerem que és necessari que vostès tinguin competències suficients, perquè al final les característiques geogràfiques del seu territori són les que són i, per tant, és un territori amb poca densitat de població i amb molta superfície territorial per gestionar. I sense aquestes competències i sense els recursos suficients no és possible una gestió real del territori. Per això ens agradaria saber si en relació a aquesta qüestió s'ha avançat i quines expectatives tenen. Per últim, i no menys important, hem de fer referència a la llengua. Les dades són clares i preocupants, i ha sortit. A l'Aran, l'ús de la llengua pròpia està a nivells baixíssims. El seu ús social entre els joves, segons un estudi, només un 17,9% de joves la té com a llengua familiar i la substitució ve donada pel castellà. Cal recolzar, doncs, totes les iniciatives per reforçar-la i protegir-la. No pot ser que la competència de la llengua no sigui transferida a l'Aran. S'imaginen que la competència en llengua catalana no estigués transferida a la Generalitat de Catalunya? Sens dubte, treballar política lingüística a l'Aran requereix disposar de competències i recursos suficients per intervenir-hi. Cal, doncs, avançar en aquest sentit, com la mateixa síndica crec que ha explicitat. Per acabar, vull aprofitar la compareixença de la síndica d'Aran en què ens ha fet partícip a tots i a totes de la situació actual d'una realitat d'un territori de muntanya, amb l'especificitat, evidentment, de la Vall d'Aran, per agrair-li també l'oportunitat que ens dona per ampliar la mirada a la majoria de la població que vivim en altres territoris més urbans i que de vegades correm el risc de veure l'alta muntanya com el jardí on hi passegem els caps de setmana, com sovint ens recordeu des del vostre territori.
Des d'en Comú Podem sabem que mantenir el paisatge i la natura no ha de ser a costa que els seus habitants no hi puguin viure. Sempre hem reclamat i reclamem les inversions que siguin necessàries, però alhora preservant, i més en emergència climàtica, la biodiversitat, la sostenibilitat, recuperació de rius, de la fauna, la flora, perquè si no, no hi ha futur ni per l'Aran ni per a ningú. Per nosaltres entenem que hi ha sectors que poden ajudar a l'Aran a créixer de forma sostenible. El sector primari, la ramaderia, productes ecològics, esports d'aventura o la innovació tecnològica, la gestió forestal per fer possible la biomassa i utilitzar la fusta en la construcció i encara més en un context també d'emergència climàtica. Per això plantegem que cal, sense demonitzar el turisme, buscar i ampliar les expectatives de l'activitat econòmica en el territori. Acabo dient-li, doncs, que ens trobaran sempre a l'hora de fer propostes i arremangar-nos per trobar alternatives a un model que es complementi amb l'ús turístic, com el sector primari i altres ja esmentats, perquè entenem, en qualsevol cas, que l'Aran també són els seus treballadors i treballadores temporers i els joves que s'hi volen quedar a viure. Res més i gràcies. Gràcies, diputat. Per part del grup parlamentari de Ciutadans té la paraula el diputat Joan García González. Gràcies, presidenta, síndica. Benvinguts a tots els membres del Consell General d'Aran. Tinc una veu una mica tocada, o sigui que intentaré acabar la intervenció. Dir bàsicament, i m'agradaria començar parlant, a part de donar la benvinguda i que per nosaltres és un plaer que vostès estiguin aquí i ens estiguin parlant precisament d'una realitat diferent a la que vivim moltes vegades a aquest Parlament, d'un concepte inicial que s'ha parlat en diferents moments, que és de la singularitat de l'Aran, de la Vall d'Aran. La primera de totes és la geogràfica, és evident, és pràcticament l'única vall de tota la península ibèrica que és atlàntica. Per tant, això ja els hi fa històricament viure d'una altra manera amb una realitat i una sèrie d'interrelacions amb la resta de Catalunya i d'Espanya molt complexes. I això també ha marcat el seu caràcter. Els ha fet més plurals, els ha fet molt més propers a la realitat del que a nosaltres també ens agrada com a societat i, per tant, això es veu avui dia també en la seva forma de mirar al món. També la seva història, una història, sobretot a l'edat mitjana, complexa, on va formar part primer del comtat de la Ribagorça, després va acabar de forma pràcticament accidental, perquè va ser d'alguna forma així, amb la unió dels comtats de Barcelona i del Regne d'Aragó dins del Principat de Catalunya. Però també aquesta realitat, aquesta història s'ha fet més forts i, evidentment, això també avui ho hem de denunciar. Més singularitats, també la política i la realitat. Quan un va i visita l'Aran, veu que hi ha diferències almenys molt clares respecte a la resta de territoris que hi ha al voltant o al costat del mateix Vall d'Aran, de la mateixa Vall d'Aran. En molts motius, però jo posaré un molt concret que crec que és important, i és que avui s'ha parlat, i Junts ho ha dit, de la seva voluntat, d'aquest reflexe que vol donar respecte al seu dret a l'autodeterminació. Ho deia la diputada abans i crec que és evident. L'únic moment on jo he escoltat a parlar per part dels aranesos de l'autodeterminació va ser el 2017, quan aquest Parlament, o una part minoritària de la societat, però majoritària en aquest Parlament, volia separar-se d'Espanya. Va ser llavors quan realment els aranesos van, a més nosaltres vam estar el 2017 a la Vall d'Aran, de fet, Ciutadans va guanyar les eleccions a la Vall d'Aran en aquell moment, van decidir i volien decidir directament que si Catalunya es separava d'Espanya, ells es separarien també de Catalunya per continuar formant part de la família espanyola, en aquest cas, i de la seva història. Per tant, és evident aquesta realitat, i ho sap perfectament, síndica, crec que també els hi fa singulars. Això vol dir que, evidentment, les seves institucions han de ser respectades i han de ser, òbviament,
finançades correctament. I també m'ha agradat molt el bany de realitat que ha donat a aquesta cambra, quan parlava del mirall, d'allò que moltes vegades aquí escoltem sobre els greuges dia rere dia de finançament, de com a Madrid s'escolten, i vostè ha vingut aquí i ha dit exactament el mateix, el seu, evidentment, amb tota la justificació i amb tota la raó, el mateix que escoltem aquí cada dia sobre els greuges per portar o tirar endavant les competències que tenim. El govern de la Generalitat, la consellera segurament avui els farà tots els gestos possibles, els parlarà de lo bé que han de tractar, inclús els parlarà, o s'han parlat en aranès, fan aquest esforç per veure quina sensibilitat tenen respecte a la Vall d'Aran. Quan marxin d'aquí no se'n recordaran, tornaran a tenir els mateixos problemes que han tingut fins al dia d'avui. Jo els faig aquest anunci, per si no ho saben, jo crec que ho saben perfectament, però ja els faig aquest anunci. És un drama, és veritat, però tot el que demanen vostès, tot allò que avui s'ha dit aquí, totes aquestes competències que teòricament tindran, no estaran suficientment finançades. Això és el que ha dit vostè i crec que és la realitat. Nosaltres els donem suport, humil suport, quan vulguin, però la realitat que tenim és aquesta. I és una realitat complexa. I a més és una realitat que vostès reivindiquen per una societat que per nosaltres és un exemple en molts aspectes. Una d'elles és en la seva capacitat d'iniciativa. Una societat que ha sigut capaç, un territori que ha sigut capaç de doblar la seva població en 40 anys, quan tenim comarques i espais territorials al voltant que no precisament han aconseguit això. Com ho han fet? Ho han fet, evidentment, amb un altre tema que també podríem parlar avui, que també es parla contínuament en aquest Parlament, que és l'atac continu al turisme. Aquesta turismofòbia que aquí emana dels comuns, moltes vegades, de la CUP, també d'Esquerra Republicana, de tots aquells que també els han parlat en aranès, jo no els he parlat en aranès, però ells sí, però quan ataquen la indústria, la primera indústria que ataquen normalment és la que va donar o va canviar completament la societat aranesa. Amb coses dolentes, evidentment, que s'han de millorar, però, evidentment, als anys 60, si no hagués sigut per l'esport de muntanya, segurament Aran avui no seria el que és. I això crec que ho tenim tot molt en compte, i més quan anem a parlar, i almenys quan nosaltres parlem amb els aranesos, ho reivindiquen com una fórmula que també hem de diversificar i hem de fer créixer de forma sostenible. Això és evident, però és una realitat curiosa. Jo volia trencar també aquest, diguéssim, mantra que hi ha en aquest Parlament, perquè sé que el model de desenvolupament d'una indústria com el turisme és bo per l'Aran i crec que és important. Sobretot quan es parla de coses com els Jocs Olímpics. Ningú ha parlat dels Jocs Olímpics, però aquí pràcticament tots els grups estaven en contra dels Jocs Olímpics d'hivern. Això no els hi diran, ni en aranès, ni en català, ni en castellà. No els hi diran, ho amagaran, segurament, però no passa res. Continuem amb els gestos. Un altre tema important que per nosaltres és bàsic, hi ha molts i no tinc temps per parlar de tots, s'ha parlat de les conseqüències negatives que tenen la realitat del turisme en temes com l'habitatge, les comunicacions, els serveis, la falta de finançament. És important, però per nosaltres és molt important parlar d'un que per nosaltres, a més, és un exemple i un reconeixement. Parlava el senyor Ordeig abans, la seva intervenció, que l'Aran, la Vall d'Aran, és un exemple en molts aspectes. Estem d'acord, senyor Ordeig, i especialment en en el model d'escola. El model d'escola. El model d'escola d'Aran que permet o que es desenvolupa en l'alternància de llengües vehiculars. Aquest és així, no, senyor Ordeig? Sí. Ho dic perquè ja que ho volen com a exemple, senyor Ordeig, ja que ho vol el PSC com a exemple, que ho defensin en aquest Parlament. Bàsicament, aquest model en el qual es poden transformar, es poden utilitzar com a vehiculars tant en l'aranès com el català, com el castellà, i dues llengües més, el francès, en aquest cas, i l'anglès, crec que és el model que nosaltres, a més, vam defensar. De fet, vam copiar el seu model per portar-lo a aquest Parlament fa exactament un any com una proposició que volem per tots els catalans. O sigui, els hi demanem, quan parlin vostès amb el departament, que per cert està d'acord amb aquest model a l'Aran, només a l'Aran, allà no hi ha inversió lingüística, allà a l'Aran sí que volen
sí que volen que aquest model sigui real. Nosaltres el que volem, el que demanem és que aquest model de diversificació lingüística, on el castellà també pot ser vehicular com el català i l'aranès, pugui implementar-se, i és un bon exemple per nosaltres i crec que és important. La llei d'alta muntanya, síndica, vostè també suposo que ha escoltat a parlar d'aquesta llei i que serà la solució a tots els seus problemes. No la veurem, no la veiem. Fa 7 anys o 8 que es parla d'ella, la que tenim és dels anys 80. Difícilment podem donar resposta a les realitats de l'alta muntanya, en aquest cas de la realitat de l'Aran, de la Vall d'Aran, amb una llei dels anys 80. Crec que ha canviat una mica la realitat a Catalunya, de fet a tot el món, i per tant reivindiquem que aquesta sigui una de les decisions o de les lleis que abans d'acabar la legislatura puguem tirar endavant. Ho demanem així a la consellera. Soc, diguéssim, tinc poca capacitat de creure en que això serà així, però bé, igual sí que ho podem aconseguir. Per acabar, finalment, gràcies. Defensarem que aquesta compareixença es pugui fer al ple també amb la modificació del reglament de la cambra cada any. Ens posem a la seva disposició pel que necessiti. No sé si serà molt, si serà poc, humilment ho fem. No els desitgem coses, o almenys no els prometem coses que no podrem fer ni complir, però ens agraden moltes coses que ens ha ensenyat l'Aran. Crec que la Vall d'Aran és un exemple per molts motius i espero que d'alguna forma, i ara tindrà vostè la resposta, que tots aquests desitjos es puguin fer realitat. Gràcies, diputats, diputades, síndic. Per part del grup parlamentari d'Esquerra Republicana té la paraula la senyora Marta Vilalta i Torres. Bon dia, síndica. Benvinguda i benvingudes també totes les persones que l'acompanyen, també delegat i secretari. Força gràcies per la seva intervenció en ple del Parlament de Catalunya i per expressar-nos la situació d'Aran i el desenvolupament del seu autogovern. Celebrem aquest debat d'avui perquè és important en Aran i en Catalunya. Aquesta compareixença significa un reconeixement de la realitat nacional i singular d'Aran i un reconeixement a la tradició d'autogovern històrica d'Aran i un reconeixement de l'occitan, aranès en Aran i també en Catalunya. I serveix també a reafirmar la bilateralitat entre Aran i Catalunya, a tal com a entrar de compliment a la llei de règim especial d'Aran. Per això, creiem que és important que se pugui aquest debat en ple del Parlament de Catalunya i que en puguen ser deues i reptes compartits. M'agradaria continuar repassant la feina i els passos fets en aquest àmbit i en relació a tot el que ens has posat, síndica. Aquí al Parlament de Catalunya, aquesta compareixença, tal com explicava la síndica, és la que dona compliment a la llei del règim especial d'Aran, de la necessitat de fer un debat sobre la situació de l'Aran i el seu autogovern, que normalment es fa a la Comissió d'Afers Institucionals. Aquesta legislatura és la tercera que fem en compliment d'aquesta llei. Si bé és cert que és la primera vegada, com tothom ha destacat, que la fem al ple del Parlament. I ho celebrem. Celebrem que aquest debat, com deia, com aquest dia important que esperaran i per Catalunya, es pugui fer en el marc del Parlament i del ple del Parlament de Catalunya. Sí que recentment vam fer un debat també molt important en aquest hemicicle, que és el de la llei sobre l'ús i l'aprenentatge de les llengües oficials en l'ensenyament no universitari, amb la voluntat, i així ho vam fer, de protegir la vehicularitat de l'aranès a l'ensenyament a l'Aran i evitar cap tipus d'inseguretat jurídica. En l'àmbit parlamentari també voldríem destacar, com així ho han fet altres portaveus, de l'existència de l'Oficina de l'Aran, que, entre altres coses, ajuda els diputats de la cambra a poder intervenir en aranès i a normalitzar també l'ús de la llengua com una llengua oficial que és del nostre país, de Catalunya, i també gràcies a la tècnica que així ho facilita la Pilar Caparrós.
Si fem una mirada a les relacions entre el govern de la Generalitat i també el Consell General d'Aran, hem pogut veure una intensificació i una consolidació de les relacions institucionals i bilaterals Aran-Generalitat, tant amb la Comissió Bilateral com amb la Ponència de Traspassos i Convenis, com amb el Consell de Política Lingüística de l'Occità Aranès, entre altres comissions mixtes. Unes reunions, vostè ens ha explicat alguns dels reptes encara pendents, però que han suposat també uns avenços rellevants en matèria de traspassos, en matèria de més recursos econòmics i de protecció de l'aranès. I això segur que és una cosa de la seva perseverança, del seu Consell, de la perseverança també de la societat aranesa i també creiem de la perseverança i de la defensa del govern de la Generalitat i del model de respecte, de confiança i de coordinació. Parlava vostè de la lleialtat, de la voluntat, dels recursos i crec sincerament que aquests elements són reals, es donen. I és evident que cal seguir en aquesta direcció. Per això celebrem aquesta direcció i aquest camí. Si anem per parts en relació a l'occità, a l'aranès a l'Aran, certament la situació de l'aranès, vostè ho ha comentat, és molt fràgil i delicada. Una llengua sustenta la identitat de qualsevol poble i per això defensem que cal fer tot el possible per protegir-la. El primer pas per defensar l'aranès és la voluntat i aquesta hi és. I és per part del govern, així ho ha expressat la consellera, i és per part nostra també d'aquest grup parlamentari que ara té la paraula. Malauradament, i ho acabem de veure, en aquesta cambra també hi ha grups de dreta i extrema dreta que defensen que les llengües són un problema. I escampen les mentides que voler defensar una llengua és anar contra altres llengües. Estem ben lluny d'aquesta visió reduccionista. La llengua és cohesió, és equitat, és oportunitats i és una obligació i una responsabilitat protegir les llengües oficials del nostre país, entre elles, com ho és, l'aranès. Prova d'això també són els fets. És evident que cal seguir i que hi ha molts reptes pendents, però també els fets i les passes que hem anat podent transitar. S'ha comentat que en aquest Parlament es va blindar l'aranès en la llei per protegir el model escolar com la llengua pròpia i vehicular d'Aran. De fet, com ho feien també anteriorment la LEC i també la llei de l'occità, l'aranès a l'Aran. Però ens ho vam assegurar encara més. Aquest 2023 també s'ha fet una aportació extraordinària al pressupost que s'ha traspassat al Consell General d'Aran en matèria lingüística, aquests 200.000 euros més de mes, que vostè també hi ha fet referència i que ha suposat un increment substancial per arribar, si ho sumem tot, a més de 500.000 euros. Un augment en la dotació també de les subvencions del Departament de Cultura per a la promoció de l'aranès, així com el suport també a l'Institut d'Estudis Aranès i l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Fruit de les negociacions, i també ho celebrem, per poder-hi contribuir, hi ha hagut el reconeixement de l'aranès al Congrés dels Diputats com una llengua oficial que és de Catalunya i, per tant, que com a tal es pugui utilitzar a la cambra espanyola. Es fa publicitat institucional del Govern de la Generalitat amb aranès a tot Catalunya, no només a l'Aran, sinó a tot Catalunya. I això també és una passa nova i important. S'ha creat el Servei LIC de Llengua i Cohesió Social des del Departament d'Educació, exclusiu per a la Vall d'Aran. Vostè ho ha celebrat, nosaltres compartim. Per tant, creiem que són bones passes en la bona direcció. I és evident, prenem nota, fan falta més recursos, així ens ho ha demanat avui vostè, més recursos per l'aranès. I també així ens consta que s'hi està treballant també pel pla estratègic de la llengua, per la proposta d'assumpció de més competències o de les competències en aquest àmbit i esperem que pugui arribar en breu i així treballarem per fer-ho possible. Però no volem menys tenir cap dels passos fets en els últims mesos i en els últims anys perquè creiem que han sigut positius i que han sigut necessaris. Per tot això, per tots aquests avenços, parlem d'aquesta nova etapa en política lingüística, tant pel que fa a la defensa del català arreu de Catalunya com també per la defensa i protecció de l'Aran, a la Vall d'Aran i també arreu de Catalunya. Pel que fa al finançament, que vostè també n'ha parlat, compartim. El finançament just és clau per poder desplegar les millors polítiques per a la gent, pel seu benestar, per les seves oportunitats i per això, de fet, hi som en aquest Parlament tots i totes plegades, per ser útils a la gent, per servir. Sobre aquest tema, voldríem també destacar i posar de relleu el compliment del model del finançament 2019-2023. I el fet que enguany, aquest 2023, s'hagi fet els últims pagaments, tal com així s'havia acordat, de la dotació addicional corresponent a l'any 2021, que no es va poder aplicar, que no es va poder pagar, atesa la situació de pròrroga pressupostària als pressupostos de la Generalitat de Catalunya d'aquell 2021. Vostè havia reclamat aquests diners que els pertocaven i aquests diners han acabat arribant aquest any. Aquest 2023 el fons de finançament incondicional ha estat de més de 33 milions d'euros i si mirem l'evolució
veiem també aquests esforços i aquesta bona direcció. L'any 2019, més de 23 milions d'euros, aquest 2023, més de 33 milions d'euros. I pel que fa al 2024, el compromís és seguir treballant en aquesta línia ascendent. Compti també amb nosaltres. Ja he explicat la petició de pròrroga d'aquest model de finançament mentre es treballa en el model nou, que és evident que ha de ser garantista, que ha de ser just i que, sens dubte, compartim amb vostè aquesta petició. Des d'aquí la cambra, el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, treballem i treballarem per poder disposar d'aquest nou pressupost de la Generalitat de Catalunya que pugui incorporar les seves demandes. I esperem també que vostès ens ajudin a aconseguir aquest pressupost per l'any vinent i, per tant, a tenir-lo també el més aviat possible. D'entrada, amb el nou pressupost de l'any vinent ja hi haurà un increment de pràcticament 3,5 milions d'euros més per a l'Aran i per això també val la pena tenir aquest pressupost, d'acord amb tots aquests increments generals dels departaments. També emplacem a la resta de grups parlamentaris a fer-lo possible, aquest pressupost de la Generalitat per l'any vinent, des de la negociació, des de l'acord i des de la priorització del país, per tot allò que pugui millorar i, en aquest cas, també perquè suposarà millores en la línia del que ens demanava la síndica d'Aran. I en relació als traspassos i a les competències diverses, volem fer un esment també en aquesta evolució positiva. Els més recents, en matèria de drets socials, però també s'ha arribat en l'àmbit de bombers i emergències, de salut, de fauna, entre d'altres. I donem tot el suport perquè es puguin consolidar tots aquells que s'estan treballant, com en matèria d'esports. Compartim molt aquesta necessitat, així com en l'àmbit del turisme o altres qüestions. La feina es fa treballant i el bon ritme actual presagia bons auguris també per seguir caminant i consolidant l'autogovern de l'Aran, que compartim la vostra reivindicació. Ha parlat de molts reptes, habitatge, mobilitat, oportunitats, que són compartits també per altres territoris d'alta muntanya i és conjuntament com ho hem de treballar. Totes les polítiques transversals de la Generalitat també arriben a l'Aran per a garantir més oportunitats, com poden ser més recursos en l'habitatge, com han estat també les normatives que lluiten contra l'especulació, com és el Pla Estratègic dels Pirineus, entre altres. I des d'aquí entomem els reptes de la feina que pot fer aquest Parlament, si hem d'actualitzar aquelles lleis vigents o si n'hem de fer de noves. Acabo ara sí, presidenta. Gràcies de nou. Les peticions que mos ha fet, síndica, mos emplaçam a treballar-les a massa. El nostre compromís passa per seguir en aquesta bona direcció que hem fixat en aquest darreri anys, de la mà d'un govern sensible a la realitat d'Aran i d'un Parlament que també ha mostrat el seu compromís a Aran i a l'Aranès. Hem de seguir treballant, hem de consolidar el reconeixement nacional d'Aran, la defensa del seu autogovern i de la capacitat de decidir si és el vostre futur polític, la defensa i protecció de l'Aranès, era del creixement de recursos i el traspassi de competències. Comptem amb nosaltres. Força gràcies. Acabades les intervencions dels grups parlamentaris, dono la paraula a la síndica d'Aran per un torn final de 5 minuts. Senyora Sabater, digui. Sí, presidenta, gràcies. Era per si podia fer una esmena tècnica que al citar el nom de la Pepita Caubet l'he dit erròniament en el faristol i perquè pogués constar en acte. Gràcies. D'acord, faci l'aclariment. Gràcies. Síndica, com vulgui. Gràcies, presidenta. 5 minuts no són suficients, però intentaré fer un breu resum de tot allò que ens han exposat avui aquí. Com els deia a l'inici de la meva intervenció, aquest és un dia històric per l'Aran, encara que veient l'afluència a la cambra no ho sembli. Esperem també anar millorant en això, perquè finalment també serà, com els deia, una mostra que tot allò que estem demanant i que el que els estenem la mà també arriba a tots els diputats i diputades. Escoltant les intervencions dels diferents portaveus, alguns han pintat una imatge d'una Vall d'Aran idíl·lica
i d'altres han dibuixat una imatge d'una Val d'Aran que ve a ser el pitjor model de desenvolupament territorial que hi ha al país. I jo no sé si aquest debat, el del desenvolupament territorial, Catalunya l'ha fet encara a dia d'avui, jo crec que no, i nosaltres l'estem intentant fer i també el volem fer de la mà de Catalunya. I ho dic perquè, ho deia alguns dels grups, nosaltres tampoc estem per la labor de demonitzar el turisme. Sense el turisme, certament, l'Aran no hagués arribat al nivell de desenvolupament social i econòmic que tenim en aquests moments. Certament, també sabem que és un model amb riscos i per això, i els he explicat aquí, no sé si tothom m'ha entès, hem iniciat diferents polítiques i projectes en matèria d'innovació, en matèria de desenvolupament sostenible, en matèria de transició energètica, gestió forestal, etc. Ens creiem el país que tenim i ens el volem seguir creient. Però també els vull fer una petita reflexió. A vegades, i els nombrava el Jaime Izquierdo, que és un expert en desenvolupament territorial, hi ha determinats posicionaments que tenen a veure amb una visió urbanocèntrica completament. I permetin-me que ho diguin també amb un cert paternalisme sobre el que els territoris rurals han de ser. I els territoris rurals i de muntanya tenim el dret a decidir també què volem ser. I aquí sí que totes aquelles iniciatives polítiques que s'hagin de dur a terme s'han de dur a terme amb el consens del territori, perquè si no, com bé deia també el diputat d'en Comú Podem, acabem veient el Pirineu com un lloc on anar-hi a passar el cap de setmana. I al Pirineu hi viu gent, i gent que hi vol seguir vivint i que té una aportació a la resta del territori molt important. Jo no sé si aquest paper tornassolat, el que feia referència a l'Ernest Lluch al seu article, el necessitarem gaire temps més. De moment jo crec que sí, que el necessitem, perquè fa referència, s'ha parlat molt de la llengua i jo només els vull donar uns apunts que ja els he fet esment. La llengua és una prioritat i la primera prioritat és que es parli a l'Aran i aquest és el primer repte. I necessitem recursos, sí, també complicitats. Jo no sé com fem els números, però aquests 500.000 euros al Consell General d'Aran no arriben. Nosaltres ara sí que en rebem 300.000 i certament si ens remetem a les competències traspassades l'any 90, doncs potser sí que els números surten. Però repeteixo que no és només una qüestió de recursos. S'ha parlat aquí del model lingüístic a l'escola. El model lingüístic de l'escola aranesa és un model d'immersió lingüística, on l'aranès és llengua vehicular i d'aprenentatge i on la resta de llengües s'aprenen en igualtat de condicions. Però l'aranès és llengua... Jo vaig estar en aquest mateix faristol defensant que l'aranès fos llengua vehicular i d'aprenentatge. Per tant, n'estem molt orgullosos del nostre model lingüístic a l'escola, que permet que els nostres joves acabin dominant 5 llengües en acabar la seva etapa d'escolarització. I respecte al finançament, vostès m'han nombrat aquí els pressupostos liquidats del Consell, el superàvit, no? Suposo que els pressupostos liquidats de la Generalitat cada any també deuen tenir algun raconet que els hi sobra i que no gasta. Per tant, nosaltres no volem caure en l'autocomplaença de pensar que ja està tot fet. Certament els recursos són importants, però els reitero que sense aquesta, i aquí s'ha nombrat, sense aquesta capacitat de fer que l'Aran pugui ser el repte de Catalunya, precisament amb tots els debats que ha de dur a terme també aquesta cambra, i fer que de les dificultats que totes les administracions públiques tenim en aquests moments per desenvolupar els nostres pressupostos, de l'Aran no se n'escapa. I l'únic que demanem és seguir en aquesta línia. Jo ho he dit abans, no he vingut aquí a interpel·lar el govern. Nosaltres tenim una relació bilateral amb el govern que també reconeixem i agraïm perquè certament en els darrers temps ha millorat molt. Però el meu deure com a síndica i el deure del govern de l'Aran és venir a aquesta cambra, i acabo, per defensar allò que creiem just per la nostra gent, que és tota la gent de l'Aran, que, repeteixo, també té en aquesta cambra la seva màxima representació. Jo els vull agrair a tots el to de les seves intervencions i, com que ja els he dit abans, hem vingut per quedar-nos i espero que aquest repte que entomem avui tingui un resultat bo per tothom. Moltes gràcies.
Acabat el debat, em plau d'agrair en nom de la cambra la síndica d'Aran i els membres del Consell General d'Aran la seva assistència. Força gràcies i ajornem la sessió fins a 2:15.